públic que ens acompanya de Lleida. Què tal, com esteu? Som els de divendres. Comencem la tertúlia de la Riera amb en David Balaguer, l'àvia Remei, Fermí Fernández, Anna Boadas i Pere Mas. I dèiem, a la pausa de la Riera, des de Madrid s'ha dictaminat que en el partit de la Copa del Rei es podran portar estelades. D'això parlarem a la taula, parlant d'aquesta final de la Copa del Rei. Tindrem en Justo Molinero, també Lluís Canut, per parlar d'aquest partit i també per parlar més a fons d'aquesta notícia que sabíem fa ben poca estona. Pere Mas, bona tarda. Hola, bona tarda, Com anem? Molt bé. Bé. S'ha quedat sense veu amb la decisió. No, anar a buscar per veure què et semblava aquesta notícia que hem sabut fa poca estona. Bueno, no, que estem... Home, és una notícia, diguéssim, que respon a uns recursos que s'havien presentat. Sí. Concretament, la resposta és el recurs de drets.cat, per tant, encara queda la resposta al recurs presentat pel Barça. El president Puigdemont sí que ja ha dit que hi anirà en un principi, perquè, clar, ara falta veure què diu l'altre jutge, però seria estrany que diguessin coses contràries, cosa que pot passar. I en paral·lel ja saps que hi havia una iniciativa de l'Òmnium i de l'ANC per anar amb banderes d'Escòcia. Però, de moment, en principi, la sensació és que s'hi pot anar amb l'estelada. Molt bé, doncs en parlarem, en aquesta taula d'esports que farem de seguida, però sona la música de la Riera, per tant, hem de començar parlant d'això, i sobretot veient una fotografia. La fotografia és aquesta. Aquí la tenim a ella, a la Tilda, i me'n vaig directe a l'Oriol Soler. Bona tarda. Bona tarda, Espartac. Jo la veig com seriosa, la Tilda. La veig com preocupada, braços creuats. Què busquem? Està veient alguna cosa, no? Ens preguntem què és el que veu la setmana que ve la Tilda. Ja tenim teories, perquè hem llançat la pregunta al Facebook, als amics del Facebook del programa aquest matí, per tant, ja hi ha algunes teories, però en volem més. Per tant, què és el que està veient la Tilda amb aquesta postura de braços així? I, evidentment, Oriol, el que diem és que això ho resoldrem aquí en directe. Més coses, una altra fotografia és aquesta, que també l'hem d'analitzar i us demanem el vostre ajut. Mireu, mireu. La veiem? Ja va arribant. Que pesa molt. Va arribant així. Que pesa. Mita-la, mita-la. És que és aquesta, perquè sembla una cosa i pot ser una altra. Sembla com un massatge exprés d'en Claudi cap en Salva, però em sembla que no és això. No és ben bé un massatge, justament al contrari. I ens preguntem, tota aquesta història agafarà només en Salva o ves que no emboliqués també en Claudi? Què penseu d'això? Com acabarà? En aquestes preguntes que li feia la policia a en Salva, ja vèiem que està molt nerviós, més nerviós del compte, ha xerrat més del compte, i si acabarà esquitxant en Clàudia. Bé, gràcies, Oriol, ens veiem després. No acaben les fotografies, sabeu que ens agrada molt mirar a Instagram, mirar a les xarxes socials, i en Jordi Planas penjava aquesta fotografia anunciant l'últim capítol, i si us hi fixeu, és un rodatge, és el final o el principi o entremig d'un rodatge, i apareix en Sergi i la Cristina al seu costat. Clar, amb l'enrenou... Ah, sí? Ens oblidem de totes de la Maribel? No, no cal que ens oblidem de la Maribel, però jo estic molt content que hagi tornat la Cristina. Jo també, però això no vol dir on ens estan anunciant... Que la Cristina... Que la Cristina triomfarà. La Cristina torna a fer la pixaradeta en algun lloc. Home, sempre que les coses es compliquen és quan apareixen les terceres coses. Sempre que hi ha dues converses paral·leles. És igual. Quan les coses es compliquen, a la vida real i a les sèries de ficció, és quan apareix sempre la tercera persona que l'acaba de liar. I això és el que ens agrada als espectadors. Per tant, a mi em sembla molt bé que aparegui la Cristina. Què he de dir, per cert, que me la vaig trobar aquesta setmana amb la moto... I què? Què he de dir? Amb moto. No, no, amb moto. El passeig de la Bonanova, per allà, per aquella zona de Barcelona. Ben apuntat, informació imprescindible. Ah, torna, això vol dir que torna, vaig pensar. Els voltors sempre ensumen la sang, Espartac. No, no, no. I la Cristina és un voltor. No, sí, ensumen la sang. Sí, ensumen la sang. Permeteu-me un moment, Pere, David, Fermí, què deia Remei? No, això, que és ella, la primera és la Cristina. Ella té aquesta criatura amb ella, doncs, vol criatura, però si ja la té, doncs... Tu pot ser que avui ens portis un patinat tipus Tina Turner? Home, mira. Un aire així. Me l'han fet les perruqueres. Això molt recollidet, no? Molt recollidet de cantó. Per això m'aniria molt bé, dic, doncs feu el que vulgueu. I me l'han fet. Una cosa hemos hecho un recogido detrás. Com? Sisplau, va, David. M'he allongarat. Ai, estic contenta, que me la veu. Us agrada. Escolteu. És culpa meva, deixem el pentinat. Deixeu-me dir una cosa. Estava perruca, la Tina Turner. No volia molestar, però... Que la Cristina... Prou. Que la Cristina no surti a la sèrie no vol dir que no hi sigui. Perquè la Cristina hi és. I tant, sí, hi és. Se la cita normalment en aquesta sèrie. Està en esperit. Té una situació complicada amb el tema de la nena que han solucionat. Moltes vegades diu, avui se la queda la Cris, encara li diu Cris. Quan li dius Cris a una persona que es diu Cristina, vol dir que hi ha una gran confiança en ella. És evident que ara hi ha un canvi de rumb en aquesta relació amb la Maribel, i aquí poden aparèixer les terceres persones. Ja veurem què passarà, perquè aquest capítol, l'últim capítol de la temporada, el tenim molt a prop, molt a prop, molt a prop. I anirem parlant, evidentment. Déu-n'hi-do el capítol d'avui, però, la conversa entre en Sergi i la seva mare, la Mercè. Recordem justament un moment, anem a la pantalla gegant, el moment clau, jo crec,
que era aquest. Mare, sempre fots el mateix. Ens ignores, ens menysprees, et fiques a les nostres vides sense que nosaltres t'ho haguem demanat. Sergi. Espera que ara ve algú. Jo no sé si la Maribel havia de ser mare o no, no ho sé. El que no entenc és per què ho va ser-ho tu. Perquè per tractar-nos així valdria més que no ens haguessis tingut. Bela marinera, vaig directe a la Remei. Que et digui això un fill? No, mira, ara a aquesta dona li han tirat un gerro d'aigua gelada, no freda, no gelada, sí, sí. I li costarà reaccionar, perquè s'ha de ben mesurar la paraula que ha dit. O sigui, que li ha sortit del cort. Però s'entén que està emprenyat amb sa mare. Home, amb la Maribel, amb els dos. Clar. I sa mare, és, de veritat, és que és una cosa que ho tenien de solucionar ells dos, no ella. Però, Remei, no tens més la sensació de que la Mercè, la mare d'en Sergi, ha ajudat o ha fet costat més a la Maribel que al seu fill? No, ella tenia de no ficar-s'hi i dir-li, mira, Sergi, ja passa això. Ella no t'ho vol dir perquè no pateixis, perquè no passis angúnies. Però jo... I llavors ells dos es haguessin reconciliat. És que com a bona sogra el que hauria de fer no era recolzar la Maribel, sinó dir-li a la Maribel que parlés amb la seva parella i que miressin de solucionar el problema. Mira, ja. No, la senyora Plogué. Això és el que hagués fet una sogra exemplar i una persona decent. El problema de base... El problema de base és que aquesta senyora és una bruixa, Pere. No, el problema de base el tenen la Maribel i el Sergio. I jo, que no sóc sospitós de defensar la Mercè, aquí la Mercè, home, ha fet una mica de mare protectora, però tu mai li pots dir el que ha dit a la mare. Mai de la vida. Mare protectora d'aquí. És indignant, senyora Tabogades. Mare protectora d'aquí. Home, del seu fill, coi, del Sergi. No l'ha protegit, no l'ha protegit. De fet, probablement, al contrari del que ell desitjava. Com a molt l'havia fet el que tu li has dit, que és parla amb la Maribel. Però ella no es podia xivar. Perquè llavors hauria tingut un problema. No, ni s'hi va, ni... El problema és entre el Sergi i la Maribel, ja està. La Remei parlava d'un gerro d'aigua freda, d'en Sergi cap a ser mare, però si m'acompanyeu veurem com aquest gerro d'aigua freda cau ara sobre en Sergi, amb aquesta escena que també hem vist, Atenció. Mira-la. No vols tenir fills amb mi? No, ni tu ni amb ningú. Doncs jo sí que volia fer aquest pas amb tu, No em voldràs tenir ara o no em voldràs tenir mai? No ho sé, Sergi, no sé què portarà el futur. Només sé que ara vull dedicar-me a la feina. Doncs espero que t'ompli. La resposta és no, però no s'atreveix, no? Veient-lo així. Massa tard, potser, aquest diàleg entre aquesta parella arriba. Potser ho havien d'haver parlat abans. Aquí estem parlant d'una relació on hi va haver una gran efervescència inicial i on és evident que quan hi ha aquella efervescència i aquella passió inicial, hi ha una sèrie de temes que no es toquen i que potser s'haurien de tocar, perquè, clar, un tema com aquest, si una no vol tenir fills i l'altra sí que en vol tenir, sé que vol tenir el problema, està servit, en safata. Però quin és el moment més adequat per tocar aquest tema? Que per un li és incòmode i que per l'altre és el més normal. Queda claríssim, només una cosa, queda claríssim. Una cosa només, queda claríssim que després del que hem vist, després d'aquesta escena, s'ha de refundar aquesta relació i s'han de revisar els estatuts i variar-los. Ha de començar la relació, sí, ha de començar la relació d'una altra manera, perquè hi ha hagut un canvi de rumb. I aquí la relació és una relació nova, ara, en aquests moments. Sí, però... Tot el que hem vist fins ara ja no existeix, Fermí. No existirà, però quin ha sigut el pal de paller que ha fet variar aquesta relació? Perquè, si mal no recordo, abans de tenir l'estrella Michelin, en algun moment s'havia parlat de la possibilitat de... Bé, la Maribel havia tingut un abort quan havia estat a Japó, etcètera, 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 però un cop ha tingut l'estrella... Què passa amb les estrelles Michelin? Que quan tens una estrella Michelin ja no pots tenir fills? Jo crec que ha sigut ell el que l'ha fet canviar, que és ara em ve molta feina, ara vull tirar endavant la meva carrera i vull arribar a ser una supercuinera i ara... És que era claríssim que volia tenir fills. O sigui, bueno, no havia sentit mai aquest diàleg. Però el punt d'inflexió ha sigut l'estrella Michelin. Això s'havia sobreentès des que es coneixen aquests dos. Senyors de Michelin, prou ja d'estrelles. Que volien tenir fills, això era bastant evident. Estava sobreentès. No, ho has sobreentès tu. Aquesta conversa no l'havien tingut mai. Una gent que està tant de temps junta, que es casa, que han copulat amb reiteració, senyora Remei. Senyora Remei. Senyora Remei. És igual.
No, és igual. Deixa aquests tios eren evident que volien tenir un fill i que se sobreentenia que tard o d'hora el tindrien. No, no era tan evident. Que busquin, que busquin a la Maroteca. Es pot donar per fer, Pere. Però deixem-lo acabar, pobre. El que passa aquí és que aquesta resposta de jo mai vull tenir un fill a la vida és una sortida evasiva, defensiva, davant del greu error que ha comès, que és amagar-li l'avortament. Això sí. Aquesta és la sortida. Ara ho diu, diguéssim, com per dir, no, és que jo t'ho havia dit ja que no volia tenir, quan no és veritat, li havia donat a entendre que ho volia tenir. Exacte, sí, senyor. Ella, havent ja tingut un avortament, com una persona està il·lusionada per un fill i té un avortament, tu no saps la il·lusió que busca aquella altra filla altra vegada? Sí, quan és fortuït, sí, però en aquest cas és un... Què vol dir fortuït? Però en aquest cas l'avortament va ser forçat, va ser ella la que va voler avortar. Bueno, però llavors ella sí que hagués parlat amb ell, potser no ho hagués fet. Ella tenia molt clar. Ella tenia molt clar que s'ha d'anar. Aquí hi ha una cosa que està molt clara, i és el que li està passant a en Sergi, escolteu, que no us passi a cap dels que sou aquí. Perquè estem parlant d'un disgust molt gran. Cert. Que els disgustos costen molt de pair, alguns no es pagen mai, fan cràter a l'interior. Crisi de confiança. I ella ha tingut, atenció, el triple disgust. Que tenir un triple disgust, ració triple de disgust, això és una cosa molt fotuda, eh? Un. Sí, sí. Vas bé. Estàs davant d'una teorieta de merda. No. Primer disgust, no. Però són triple ració de disgust. Ves tu a un bar infecte i fot tres bombes d'aquelles que tenen allà. I veuràs com se t'indigesten. Primer disgust. Primer disgust. Assabentar-se'n que ella ha avortat. Sí. Segon disgust, assabentar-se'n que la seva mare ho sabia i que no li ha dit res. Sí. I tercer disgust, assabentar-se'n també que resulta que la seva dona no vol tenir fills amb ell. Bé, no vol tenir fills amb ningú. El triple disgust, amics meus. Sabeu què és pair un triple disgust? És impossible. Mira, és impossible, és una úlcera. És per abandonar... Duodenal. Una úlcera duodenal. Anem a parlar de més disgustos, no sé si cap a en Sergi o cap a la Maribel. Mirem pantalla i a veure quins apareix. És del tema que estem parlant. A veure... Mira, tots dos, de moment tots dos. Oh, que juntets. Però qui entra en joc? Qui fa la guitza? Ella. Oh! Aquesta cotxerra tot. Ja hi som. Faltava ella. Jo entenc els comentaris que feu. Ho entenc perquè té un historial, la Nora. Home. Però feu-me un favor. Veiem l'escena avançada i jo crec que hi haurà doble opinió. Perquè ella n'ha tingut. Exactament, va per aquí, escena avançada. Vinga, va, mirem-ho. Tu saps la quantitat de gent que voldria tenir un fill i no pot? Que no hi ha manera i tu, en canvi, tens una parella que t'estima, tens una oportunitat... Mira, Nora, no tens ni idea de com em sento, eh? O sigui que no em clavis cap sermó. Tu saps quant temps fa que estic intentant tenir un fill i no hi ha manera de quedar-me embarassada? I la teva excusa quina és? De veritat, quina és la teva excusa? Què passa, que tens massa feina? Nora, sisplau. Però què collons estàs dient, tia? Quin dret tens a opinar sobre el que faig o deixo de fer? Ei, és que la Nora està molt sensible amb aquest tema perquè ha patit molt, però no res personal. No, només faltaria. I mira, i si és així, tant se me'n fot. Tant se te'n fot tot, a tu. Tant se te'n fot tot perquè ets una egoista, tia. Clar, aquí, això, si ens ho mirem, ens pot caure molt malament la Nora, però per això deia que ens allunyéssim una mica i escoltéssim el debat que hi havia aquí al mig. Perquè és ficció, és veritat, però és el que passa sempre també, que tracten temes que passen a la vida real. I no estic jutjant a ningú, només dic, pel que diu la Nora, per no criticar-la abans d'hora, hi ha moltíssimes parelles que estan intentant tenir una criatura, que estan pagant molts i molts diners per poder tenir aquesta criatura. I davant el que fa la Maribel, que és molt legítim, no ho jutgem, només ho posem damunt la taula, surt aquesta reacció de la Nora. Fúria, fúria. Però això no permet a la Nora parlar de la manera tan lleugera que està parlant. És a dir, que el fet que ella no hagi... Ja, molt bé, però que ella no pugui tenir fills... No vol dir que l'altre no pugui fer el que li sembli. Només faltaria. Em sembla que l'argument aquest de... És que tu no saps la quantitat de gent que vol tenir fills i no pot, i tu vas i el perds, què vol dir? Què vol dir? Si jo no el vull tenir, no el vull tenir. Punt. S'ha acabat el problema. Aplanyes aquella persona que l'ha perdut perquè saps el que t'ho ha tocat. I a mi ja no m'ho diguis perquè vaig estar 9 anys perdent criatures, jo. Entens? I sé el que em va costar tenir dos. Per tant, en aquest cas, tu et posicionaries més al costat de la Nora. Home, esclar. Però aleshores, com...
Però tu no pots justificar que l'altre... És a dir, tu no pots autojustificar-te a tu mateixa dient que jo tinc moltes ganes de tenir un fill i tu n'has perdut un, però en qualsevol cas no. Són dues persones diferents. No l'has perdut, no. Te l'has fet perdre, exacte. Que no és el mateix. Però, que és, el seu, però és la seva decisió. Però ara aquí la Maribel, en vez de dir, en vez de dir va, anem per perdre, que li dies amb ell, ai, mira, és que no era teu i l'he fet perdre perquè tu no t'enfadessis. Mm. Poder sí, això... Sí, som, eh? Oh, sí, ja hi som, sí, sí, no, no, ja hi torno a ser. És que ella... Home, a veure, esclar, jo... seria una manera de que en Sergi veiés que, mira, un dels cull. Sabeu què passa? Que en segons... Que no li perdonaria remei. En segons quines temàtiques... Ja ho sé que no. Tampoc. En segons quines temàtiques, sí. Crec que pots entendre perfectament a totes les postures i a cada persona que parla d'un tema concret. I llavors crec que en aquesta temàtica passa això, perquè la Nora ho està passant molt malament i aleshores li surt aquesta, aquesta reacció visceral, sí, sí. Una reacció visceral cap a la Maribel, que evidentment després, quan la passi pel filtre i recapaciti una mica, veurà que ha errat i segur que veurem una escena on la Nora va al vestidor i li demana perdó a la Maribel per la reacció. Ana i Pere, és que no és lloc de tenir la discussió davant de tothom. Evidentment. I a la mitja de la cuina un tema tan personal. Però, escolta'm, no es pot comparar el fet que ella no pugui tenir fills amb el que l'altre les deixi de tenir voluntàriament, com podem dir una cosa amb allà de l'altra. Per exemple, seria diferent d'un tema de calés. Si ella tingués molts calés i l'altre no tingués gaire i anés malgastant, diria, mira, és que et puc ajudar, et puc deixar diners, puc fer donacions a gent que necessita diners, però el fill és una cosa molt personal. No li pot agafar tenir un fill i traspassar-li l'altre. De manera que no li pot retreure això, exacte, en cap moment. Sí. No, deia això, és que està totalment d'acord. Sí. Gràcies, senyora Tomades. No es discuteix, no es discuteix d'aquests temes tan absolutament personals i polèmics, perquè és un tema que genera polèmica, enmig de la feina. I més durant l'hora de servei, que jo diria que estaven en ple servei. Per tant, sisplau. Sí, no, i allà som d'espectadors. Sí, amb una copa, no ho ha passat pel filtre, no passa res. Fa un moment defensava, no defensava, però també volia que analitzéssim les paraules de la Nora. Ara me la carrego directament, perquè sí, perquè ara anem a parlar d'un altre tema, que és la Nora en estat pur, no? Amb aquesta història de les xarxes socials entre ella i la Imma, que la Nora surt i per fer-li costat o per alegrar una mica la vida a l'Imma, la Nora es fa passar per un tal David. I en què és... David. Un tal David. Exactament. No, no. Un tal David Balaguer podria ser perfectament. Podria ser-ho, però... I li fa creure a l'Imma, bé, que té un rotllet, que té una cosa interessant. Mirem pantalla. Fixeu-vos en la pantalla i anem directe, perquè això ja ho veiem al final del capítol. Yeah. Cada un al seu ordinador, la Nora fent-se passar per en David. I la Imma escriu, la Nora no em cau bé. I la Nora, el suposat David, llegeix, la Nora no em cau bé. I per això hem vist el que hem vist avui als crèdits. Mireu. Ai. Que sí, que us hem emprenyat amb l'Imma. Per què? Perquè ahir vaig estar xatejant amb ella, jo no, el David, vaig estar xatejant amb ella... Ai, no, de veritat, aquesta història. Doncs el cas és que em va deixar com un traplut. Tenim escena avançada per saber com avança això. De seguida la veurem, però busquem reaccions a la taula. Mai a la vida se m'acudiria fer una cosa així per una amiga meva, de debò. És que es podria emprenyar tant l'amiga, si s'assabentés o no. És que això està fatal. Si vols ajudar una amiga, l'ajudes una altra manera. Però no fent aquestes tonteries, que això és de nena petita. Això és d'una immaduresa. No, que això ho va fer nit i dia. Ho va fer un pare amb una filla nit i dia. Sí, és igual d'immadur. És igual d'immadur. Pere, no ho justifica. Ganes d'espiar. Espies d'una altra manera, tu. Passa freds, t'emportes de copes, però així no. De copes? De copes perquè lligui. Tu no vols que lligui la teva amiga? Doncs t'emportes de copes. Els carrerons foscos d'internet propicien aquest tipus de coses. Perquè tu allà pots fer el que vulguis, pots fer veure que ets una altra persona. És el que està fent la Nora. Em sembla una actitud, és el que tu dius, Ana Boadas, molt infantil, però de fet li està construint la mentida que l'Imma desitjava. L'Imma desitjava una cosa com aquesta i la Nora s'ha encarregat de construir-li. Ell ara viu en una espècie de resort, no? Perquè sí, un resort podria... Mentida aventura. Que et construeixin una mentida és com viure en un resort. És veritat. Sí, sí. Amb la polsareta, bevent tot el dia, menjant, fotent-se bons tiberis... Sí, fins que després... Menjant pipes. Si no ho arribes a descobrir mai... L'ensopegada que es fotrà. Clar que ho descobrirà, perquè després voldrà quedar amb ell, perquè, clar, si la fa la gatana, aquest suposat David, voldrà quedar... Ja, i després la decepció que tindrà la Imma serà molt més gran. És que no ho veieu, que és pitjor el remei que la malaltia. S'ha de reconèixer també que l'Imma és una mica falsa. L'Imma o la Nora? L'Imma. L'Imma. Dient la Nora no em cau bé, quan després resulta que és amiguíssima. Hòstia, si a mi un gran amic meu o una gran amiga meva després m'han assabentés que diu que no li caic bé,
Sí, però realment aniria allà i potser l'agafaria de la cara i li ficaria dues bufetades. Però per què passa això? Sí, sí, sí. Per què passa la discussió de l'avortament? No, bufetades. Jo crec que ens falta informació. És a dir, ens falta informació amb el tema de la Nora no em cau bé. És a dir, que en qualsevol cas és per alguna raó que la Imma decidim dir-li amb aquest suposat David, ergo Nora, la Nora no em cau bé. No serà perquè sí. Ah, creus que ens perdem alguna cosa? No, perquè en realitat la Imma i la Nora sempre s'han caigut bé. No crec que ara sigui... Ah, vols dir que l'Imma ho sap? Que aquest suposat David no, és en realitat... No, dic que ha passat alguna cosa, que nosaltres cosa no sabem que, perdut, que possiblement... Sí, sí, sí. Fa que amb tot aquest això. Tema del xat de la Nora i l'Imma, la Nora fent-se passar per aquest tal David, tu ho has seguit bé, Remei, això? Jo sí, ho he seguit bé, però tu no és. Tu tens xat? Perquè web en tens, àvia sí, Remei, sí, per com, sí, sí, eh? Té WhatsApp, també. Molt contenta. L'àvia Remei té WhatsApp. Ja té WhatsApp, Remei? Sí. Diuen. Ah, sí. Diuen. Sí, però jo a vegades t'envia el WhatsApp i mai m'ha respost. És que saps per què? Però no ho fa servir. Què? Perquè no aquests telèfons tan moderns, jo sóc d'aquell temps, i tu feia timpam-pam i anava a dir, has de buscar aquí, has de buscar allà, i aplego. Però un Tinder. Pàgina, és tecnorrígida. Tinc pàgina, internet, home, pàgina clar, web sí que en tinc, mous, i correu no? també. Xat n'has fet algun? Jo no. No? Si tinc de fer alguna cosa... Xat eròtic, tampoc. No. Va, va. Jo, saps què li dic? Hola, no. Gina... No sé per què ho aplaudeixen, la veritat, però... Escolta'm, no, perquè elles ho aplaudeixen perquè elles fan xats eròtics. Ells tenen xat. Va, llavors, promet... escolta'm, què? Tu em provoques a mi, eh? A veure si te'n faré un jo. De xacaròtic. De què? De xacaròtic. Sí, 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 li faré, sí. I com li faràs un xacaròtic? Sí, home. Sí. Com li faràs un xacaròtic? Sí, què sé jo? Mira, diu a la meva filla, a veure, et poso de número. Buscarà el Fermí i dirà els tres. I llavors la seva dona li farà una bronca. Ah. Aquest no li puc fer perquè per no la Nancy... La Nancy no te'ls mira. No, no dirà res, ella. Està acostumada. Fem un xacaròtic. La Nancy està preocupada que està amb els 7 crios que tenen. Tinc que tinc moltes coses. Té perfil de Tinder? I què vols que tingui jo? Mira... Està madur? Que no estigui madur, potser. No, anem a aquesta escena... Anem a aquesta escena avançada. No, no em busquis, no em busquis, que et trobaria. Tu en tens, que tu en tens. La buscaré... Ja t'estira la canya a la Remei? La buscaré que anem per anar a fer un arròs. Ah, val. Amb bacallà. L'arròs? No el faré allà, no cap restaurant, i farà la Remei a casa. Veiem aquesta escena mentre vam parlant, aquesta escena avançada de trobada entre la Nora, en David i l'Imma. Bé, vinga. Per què estàs tan sec amb mi? Per... Sí, és això, sí. Sí, és que... Jo què sé, és que em sento... Clar, que tot el dia estàs amb el David amunt, el David avall, i jo... Això, que no tens temps per ningú més. Però que ets burra, de veritat, Nora. Per què no ho veus, que ets la meva millor amiga? Però les amigues s'han de dir les coses a la cara. Vull dir que si ens enfadem o hi ha alguna cosa que et dol, doncs m'ho dius, perquè si no es podreix i és pitjor. Ja sortirà, ja ho veurem, ja ho seguirem la setmana que ve. Tinc moltes ganes de parlar del Jota. Home, oh, Jota, que surti el Jota aquí darrere. Llorenç Santa Maria, exactament, sí. Bé, el personatge se les porta bastant i a mi m'agradaria resumir les barbaritats que ha dit aquest home aquesta setmana. Es redueixen a res, en un no-res. Mireu. Saps el nòvio aquest que va tenir la meva mare quan era jove? Sí. Doncs em sembla que l'he localitzat. Jo sóc la Tilda, sóc la parella de la Griselda. O sigui, sou bolleres? O lesbianes, com que es digui ara? Però si ma mare no té res a veure amb aquest paio, que sembla l'home de ta puerca. M'he casat 4 cops, però totes s'assemblaven en una cosa. Eren igual d'emprenyadores. Dues ties tan estupendes i tan mal aguanyades. Estem allà 5 minutets més i ens convida a fer un trio. He tingut 3 fills. Bé, 3 que jo sàpiga. Lola, en tot estàs perfecta de tot i més. Ai, què dius, animal? Vegex, per favor. I doncs, què? Què t'ha semblat? Què m'ha semblat? Que és insuportable. S'han dit moltes coses, jo me les he apuntat. Són bolleres o lesbianes, o com conyes digui ara.
Una altra cosa que diu, dues ties tan estupendes i tan mal guanyades. Diu, m'he casat quatre cops, però totes s'assemblaven en una cosa. Eren igual d'emprenyadores. Quatre, he tingut tres fills. Bé, tres que jo sàpiga. I l'última que tinc apuntada és la Lola. Cago en tot. Estàs per fer-te de tot i més. Bé, ara em dieu tots aquests comentaris com els heu sentit, notat, si us han molestat. Vosaltres també podeu dir la vostra, si és que us sentiu molt afectats, que l'Oriol està pendent de tot allò que dieu des de casa. Però hi ha una reacció curiosa entre la Tilda i la Griselda. La Tilda tot li riu, li fa gràcia, diu aquest animalot, diu bestieses, no? I la Griselda s'emprenya constantment. És curiós també veure aquestes dues. És la seva mare. Però res, espera't que ella, tant que diu, veuràs com li caurà bé. Què? Aquí, a la Griselda. Sí. Ah, no, a la Lola. Què dius? Miri, aquest tio... Jo estic d'acord. No, Remei, sisplau. Aquest tio fa un temps que hauria caigut una mica simpàtic. De fet, el nostre públic anava rient mentre... Perquè potser així concentrades les tonteries que li fan gràcia. Sí. Però aquest tio és un sotacarro, Remei, eh? Bueno, ja ho veurem. Dels anys 80, de la Llaura discoteca a la Costa Brava a finals d'agost, a les 5 del matí concretament, amb aquella camisa oberta i aquella palambrusca que són per aquí, aquells medallons, sí o no? I aquesta veu com tu tens ara. No. Per això és circumstancial. No, Remei. És impossible que s'entenguin aquests dos. Bueno, no la gasto. És impossible que s'entenguin aquests dos, que no ho veu. Ella és una dona fina, educada, culta, refinada... Però espera, els gustos... Sí. Que no veus que ella té uns records d'aquest, que estava boja per aquest? Estava. Però això... Tot torna, cuidado. Fa com la moda, sediments, això. Perdona, una de mig sediments i l'altra la idealització, no? Que tots ens vas conèixer una persona de quan eres jove i dius... Perquè s'ha de tu mai vas poder fer. L'ha idealitzat i ja ha dit... No, ella és davant de la filla i dirà això. Com a molt, un frufru dels del Pere Mas. I s'ha acabat. A veure, que es trobin de gintònics a les 4 del matí i fotin una cosa ràpida, vale, Remei. Però aquest tio, és que el veus, et cauen a terra, de veritat. No. Ara, a mi em fa gràcia perquè està absolutament desfassat en el temps, aquest senyor. Però a mi, jo era com la Tilda, em feia gràcia i pensava, està passat de moda, tot ell, els seus pensaments, la seva manera de fer. Però em feia gràcia perquè em resultava com... Una pregunta, tu creus que hi ha seguidors de la Riera que estan emprenyats? És a dir, tu t'ha fet gràcia perquè està desfassat. A mi em fa molta gràcia, però em puc creure que hi hagi gent que estigui emprenyada i ho entendria. El que passa que també s'han de mirar les coses amb una certa distància. Sí, perquè encara que sigui un... Perquè d'aquest tipus de persones n'hi ha de dos tipus, concretament. Uns que són simpàtics i un que són molt agres. Aquest és com simpàtic, però igualment el comentari segurament és més ofensiu que si te'l fa una persona agra. Perquè a sobre se n'en fot. Però, clar, és que aquí estem parlant d'un tio que és un mandril, un autèntic mandril. Ara. Perquè, ara, deixeu-me dir les coses clares, aquest tio és un mandril. Però, escolta'm... És igual. Que ningú em quarti la llibertat que a mi em pugui agradar un mandril. Què vull dir amb això? Que la Lola li pot agradar aquest mandril. Igual que a mi em pot agradar una imbècil. O a l'Anna Boades li pot agradar un desgraciat. Home. Les coses dels gustos van així. Tu pots saber que una persona és un autèntic mandril, però, hòstia, pots sentir una atracció per aquell mandril. Sí, però si mandrileja molt, si hi ha molt de mandrilejament, te n'acabaràs cansant. Perquè això no ho pots aguantar una temporada. És a dir, pa un fregau i pa un barrio, que diuen. Però una estona sí, però per aguantar tota la vida un tio que et diu malaguanyades, estàs per fer tot i més. Sí, però sí, és que és un mutilat absolutament. Però escolta, aquesta dona, davant de la filla, sempre dirà, és que no m'agrada, és que aquesta és un llefiscós, és no sé què, no sé quantos. Però després veurem la retaguardia i em sembla que em dareu la raó. Jo crec que s'agitaran i aquí s'acabarà la cosa. A veure, deixem-ho fer una cosa. Deixem-me veure aquesta fotografia que us mostràvem al principi de la Tilda. És aquesta la fotografia i fèiem una pregunta a l'audiència. Què carai veu la Tilda? Oriol, bona tarda. Bona tarda, Espartac. De nou. Escolta'm una cosa. Deixem que digui, amb aquest debat que teníeu ara aquí sobre la figura de Llorenç Santamaria, sobre l'actor en si, que hi ha com les dues línies, els que diuen que fort aquest personatge, que horrorós, i que se senten una mica atacats pel tipus de grollerisme que porta aquest personatge, i els altres que diuen, no, és que realment la clava, la interpretació de persones que existeixen realment així. I per tant, fins i tot una persona ens deia, com a cantant m'encantava i el seguia, fins i tot ens diuen, m'encantava el Si tu fueras mi mujer, que he de dir. Si tu fueras mi mujer. Josep Maria, em sempre rapidíssim, perfecte. Però... Tira. Però que ara hi ha gent que es deu estar sentint aquí recordant vells temps, allò a la tomba. Escolta, però com a actor no el coneixia i trobo que interpreta molt bé el paper aquest de masclista groller. Per tant, queden dins els comentaris i el debat sobre la figura de Llorenç Santamaria hi és a la xarxa. Exactament. Però teníem una cosa que havíem demanat, Espartac, que em deies de què és l'expressió aquesta que feia la Tilda, què creien que veia. L'Helena Crespo, veu en Lluís amb la mare d'en Saúl, la Tània.
una opció. La Marta Pi, veu en Sergi... Aquest és un tema, també. Per això et dic, és que aquí hi ha gent que entrellaça trames, que també és possible. La Marta Pi, veu en Sergi begut pel carrer. No oblidem que en Sergi està en dies complicats. En Sebastià Vallvé i la Patricia Agudo veu a la Griselda amb una altra noia. Compte. La Laura Casanovas, veu la Griselda amb en Jota. També complicat. La Sílvia López i l'Ester ens diuen en Jota embolicant-se amb l'Imma, que l'haurà coneguda a través d'aquest xat. També seria aquí creuament de trames. M'agrada això. L'Oriol Pérez ens diu seria molt fort que veiés en Jota amb un altre noi, però amb els guionistes de La Riera mai se sap. Per tant, molt de criticar el que ell en diu les bolleres, però que no fos que ell estigués per aquella línia. I l'opció majoritària, per tant, ho hem de dir, és que veu en Jota i la Lola fent-se un petó o en una actitud carinyosa. Això és el que diu la majoria dels espectadors. La majoria de la gent clarament va en aquesta última línia. Bé, m'ha agradat molt el que deies de... del Jota i la Imma, jo crec que li aniria bé o podria prendre-s'ho molt en broma qualsevol comentari d'aquests que fa el Jota. Oriol, per cert, que la setmana que ve marxem cap a Sitges, eh? Home, i tant, i tant. I sempre demanem que ens envieu fotografies si hi ha una visita d'aquesta població, si sou de Sitges. Serem, en aquesta ocasió, Espartac, al final del Passeig de la Ribera, que la gent d'allà coneix com la Fragata. És llarg, eh? Sí, doncs allà a la zona de la Fragata. Davant de la Fragata, perquè ens situem bé. I, per tant, envieu-nos fotografies de Sitges per participar en el sorteig que fem, en el concurs que fem setmanalment. Que val molt la pena. Fotografies originals, ens les envieu. Cada setmana en recopilem moltíssimes. Totes entres en sorteig. Què podeu guanyar? Un cap de setmana al Vilar Rural d'Arnes, a la Terra Alta. Per tant, aquest és el premi. Esperem aquestes fotografies. Després, Oriol, ens veiem. Anem a solucionar què carai veu la Tilda. De moment, abans de solucionar del tot, mirem la pantalla i el que ens trobem és... A veure. Què hi ha? Què hi ha aquí? El Jota. Bé. El Jota i la Lola. Quan volem mostrar una parella, normalment sempre els posem molt junts. En aquest cas no ho estan. Ja vindrà. Per tant, fem un segon pas i alerta, Remei, no t'ho perdis. Segon pas. I és ella! Anem a veure l'escena avançada del que veu la Tilda. Mireu. Vergonya. Bé, aplaudiment directe per la Remei. I per tots vosaltres. I per tots vosaltres. Perquè també ho heu contestat. La vida, a vegades, de cop i volta, en un moment donat, no saps per què, i t'agrada un capullo, doncs mira, això passa. I al cap d'un dia te n'adones que t'has enredat amb un capullo i no passa res. L'important és adonar-se. No passa res. A mi m'han agradat moltes coses. A mi em perdonareu. Que no m'haurien d'haver agradat. Està bé, que n'aprens, home, i que segur que s'ho passa molt a mi. A mi em perdonareu, però que una persona, com teòricament parlàvem ara, que és la Lola, que és una persona culta, llegida, etcètera, etcètera, tingui afinitat per un mandril com aquest, a mi em dóna per pensar que ni és tan culta ni és tan llegida. No. Perdoneu un moment. Volia escoltar en Fermí i també vull escoltar en Pere Mas, després de... perquè tu no apostaves per aquesta relació, perquè es veu ara en aquesta escena. Jo soc molt burro. No crec que duri molt. Jo vaig amb el lliri a la mà. Jo m'he cregut quan la mare, la Núria Osta, deia a la filla que aquest tio és un fàstic i tal, estava mentint des del minut 1. Potser vol pel sexe, i ja està. Ens ha enganyat des del minut 1, senyora Tawadas. I, en el fons, això ens demostra que ella és molt més masclista i molt més llefiscosa que el que vol admetre. És a dir, sí, que li sembla bé tota aquesta mena de llenguatge fastigós, i que davant de la filla fa veure que li sembla malament per quedar bé amb la filla, però que en realitat ella també té prejudici. Grans paraules. Demanar-se l'autoaplaudiment... Un bon trepitjar de l'ull de polla, si dius això. Escolta, David. És que, clar, a veure, tu em sembla molt bé que puguis triar les persones que t'agraden. Pere Mas, em sembla molt bé que no tinguis rotondes emocionals. Jo tinc rotondes emocionals. I a mi em pot agradar una persona que sé perfectament que no m'hauria d'agradar. Però és que això no ho tries, tu. Llavors, aquí se'ns va parlar d'una cosa la setmana passada que és molt interessant. Ella, la Lola, va explicar que havia patit una tempesta emocional amb aquest personatge, que li encantava aquest tio,
i que va decidir finalment anar amb un altre home que no li agradava tant perquè sabia que li convenia més, que segurament no era aquest mandril. Per tant, segurament no era un home mandril. És allò del, com es diu, de la cosa però pendent. Però ella sabia que havia d'anar amb un home que no era un mandril, però a ella li agrada el mandril. Escolti, aquí no passa absolutament res. La vida és així. Una tensió sexual no resolta, hi havia aquí. Ja està. Sí, sí. No, perquè havien anat al llit moltes vegades ja. Amb aquest? Clar, havien estat parella, figurava. Ah, sí? Clar, i que és veritat, que una parella ha d'anar sempre... Doncs encara ho entenc menys. Com? Que potser l'està utilitzant no i s'encara per tenir relacions si sexuals. No fas ni canyar, ja que tens amb aquella alegria, sense cap mena de compromís. I tu faries això? Amb aquest desgraciat? Amb aquest desgraciat no, en concret, però escolta'm, un moment. O sigui, no criminalitzem la gent que decideix tenir relacions amb algú només sexuals i després si t'he vist no m'acuerdo. És una opció, l'has de respectar. Sí, sí, sí. Mentre sí, no li faci mal, això... I d'homes així n'hi ha molts. D'homes així n'hi ha moltíssims. I de dones cada vegada més, i sí, no està malament, tampoc. I d'homes així, i no tots estan sols, els homes així. No. Molts tenen les seves parelles, les seves vides. Altres, que... Bé, un altre tema que ens volíem fixar avui era amb aquesta fotografia que us mostràvem al principi, aquesta que veieu. Ah, és aquest massatge, que no té res a veure amb un massatge, entre en Salva i en Claudi, casa d'en Claudi. Sí. Avui, de fet, al final del capítol, vèiem això. Com sap que el cos d'en Joan Anton Balló tenia un tret de bala? No, no ho sé, no ho he dit per dir. No m'ha semblat. Doncs potser ho he llegit a la premsa, no ho sé. Aquesta informació no ha sortit a la llum. Doncs ho hauré suposat. No, no sé, és que he dit el primer que m'ha vingut al cap. No... És estrany endevinar una cosa així. Comencem a patinar més del compte, ja es veia venir per altra banda, sí, sí, sí. I la setmana que ve una escena avançada que també us volem mostrar és aquesta d'en Salva, també. Jo vaig saber de la mort d'en Balló, me'n vaig assabentar per l'Omar Vila, el cap de redacció de l'Objectiu Digital. Ell té un contacte forenses. Doncs segur que ell em va explicar el de la ferida de bala. Segur? Sí, sí, segur. Me'n puc anar, ja? Encara en tenim per una estona. Uf! Uf! Promet, deixeu-me anar a la redacció. Oriol, bona tarda de nou. I ens fixem, sobretot, no tant si caurà en Salva, que està a punt, sinó també si farà caure en Claudi. Vinga, picadetes les reaccions, que n'hi han de variades. En Salva és dèbil i acabarà confessant. S'emportarà en Claudi amb ell a la presó. Ho diu vària gent, però pocs. En Claudi és massa fort i té massa taules i molt pocs escrúpols com per caure amb en Salva. Ell, d'alguna manera, salvarà la seva carrera política, que tot just arrenca, i deixarà caure en Salva sol. Una altra opció. A primera vista, en Claudi semblarà que pot caure darrere, arrossegat per en Salva, però comprarà algun jutge, farà alguna cosa... hi haurà merder, perquè ens entenguem, i se salvarà. Sí. Enclomaran el mort a l'indigent aquell que buscaven aquests últims dies, per tant, sí, se salvaran ells. Un altre, jo crec que el tema anirà més enllà encara d'ells dos, que no sigui que la trama aquesta li exploti en Claudi a mitja campanya de les eleccions i faci perdre l'alcaldia a la Maria Monclús, sí, compte. I, per últim, en Claudi anirà a la presó i és allà on sabrà que el seu germà Ernest i l'Àgata s'entenen. Això ho solucionarem bastant la setmana que ve, seguint la Riera. Gràcies, Oriol. M'agradaria a mi fixar-me també amb l'Anguita, la relació entre l'Anguita i la Lídia. En aquesta mateixa tertúlia parlàvem la setmana passada que el que ens creiem que anàvem al llit i la mà, que era l'Anguita, resulta que té una estratègia al darrere que li va anunciar la Maria Monclús. No? Però hi ha molts interrogants aquí al darrere. Aquesta seria la història. Doncs la Lídia no va parar fins a trobar-me un punt feble. Va aprofitar per fer-me xantatge. Però ara ella confia en mi. Em deixa que li gestioni els diners i jo vaig perpetrant la meva petita venjança. N'estàs enamorat? Ella creu que sí. I això és l'important. Diguem que és excitant. Estar amb ella i anar pensant com es quedarà quan i ensenyi totes les meves cartes. T'has ficat a la gola del llop. Gràcies per preocupar-te, però ho tinc tot controlat. Aquesta seria la història, ens ha sorprès l'Anguita, es converteix en un home molt fort, però la pregunta que ens hauríem de fer també... Pot ser que l'Anguita estigui enganyant la Maria Monclús? No. No? Per mi no. Per què? Perquè queda demostrat en l'escena dels peixets de colors.
Sí. Ah, sí, sí. En aquesta escena dels peixets de colors, quan el nen està tan content de tenir els peixets de colors que ell li ha regalat, la Lídia es posa molt contenta, s'abracen i ell fa una cara com dient, hòstia, estic jugant bastant brut. David, per tant, tampoc m'he de creure aquesta escena avançada que ara veuràs? No te la creguis, no l'he vista, però no te la creguis. No us la creieu, aquesta escena? Mirem-la. Escolta, Frederic, ja n'hem parlat moltes vegades, d'això. Tu preguis malament. Senzillament no vull que ens relacionin i ja està. Però si tothom sap que estem junts. Hem anat a sopar, fora, moltes vegades. Una cosa és anar a sopar i l'altra és anar a un acte oficial. Lídia, la meva situació pot durar anys. No em portaràs mai enlloc? No, no ho sé. David? No. No? No, per mi queda clar que tot és un paperot. I que ho està fent molt bé, un gran peripet. No, espera, espera, que la Lídia no la treu ningú. A veure, no us hem ensenyat una fotografia que jo crec que és molt interessant en un moment en què en Claudi, parlant de l'amor, no passa el seu millor moment, molt enamorat encara de l'Àgata, això és el que ens pensem, o el que anem veient, i en canvi estem esperant el desenllaç d'aquesta relació entre l'Àgata i l'Ernest quan se n'assabenti en Claudi. Però què carai vol dir això? Mireu la fotografia, és en Claudi, això és la setmana que ve, i molt interessant descobrir què passa aquí, però ho farem després de la publicitat, fins ara mateix. De la tarda, amb la taula d'esports, volia dir, preparadíssima per parlar d'aquest partit de la final de la Copa del Rei. Tenim el Justo Molinero, tenim el Lluís Canut, ja ho veus tot preparat. I la Copa, real, fa gràcia, aquí darrere. Però nosaltres, un tema pendent, important també, en Claudi, que el veiem aquí enrotllant-se amb no sé qui. De fet, tot aquest tema que envolta l'Àgata i l'Ernest, déu-n'hi-do el rebombori que hi ha hagut aquesta setmana. Ho sap molta gent, a ningú li va a l'hora, i ells continuen, amb piscines, amb espais, amb el segurat allà vigilant-los, mireu. El seu espai i tot el que vulguis, i nosaltres des de casa, veient la Riera i preocupadíssims pel dia que en Claudi sàpiga que hi ha aquesta història, com reaccionarà amb el seu germà. I després sabem que la setmana que ve passarà això, que tens en Claudi aquí, a casa seva, amb tota la tranquil·litat del món, fent una festa. Em poseu la fotografia, sisplau? L'estic demanant, sí? Mira-la. És aquesta? Mira-la, ara. Ara aquí la tenim. Qui és? Amb aquesta noia, amb aquesta relació. I aquí és una feina que heu de fer els espectadors i també els contertulians. Està bé que diguis la Judit perquè té tota la pinta. És una senyoreta professional. Professional d'aquesta cosa, em refereixo. Home, sabem que és de la interpretació. El Claudi moltes vegades portava senyores prostitutes a casa, diguem-ho clar. No, portava, no, porta. Ha passat fa poc. Doncs aquesta, tot i la semblança amb la Conejero, evidentment és la senyora Barjaula. Claríssim. La descobrim? Veiem a veure qui és? Doncs mirem la imatge d'aquesta noia i alerta perquè descobrirem que és la Mònica Pérez, una actriu que coneixes molt bé, Fermí. La Mònica Pérez. La Mònica Pérez. Està molt content, eh? Estic molt content, sí. Jo li he dit Mònica. Sí, perquè és la Mònica Pérez, és una grandíssima actriu, una gran companya, que la que hem vist més d'una vegada a Polònia, l'hem vist a programes de la casa com una altra cosa, i amb l'Andreu... Clar, amb el món que es mou en Claudi i també l'Àgata, podríem pensar que és del món de la prostitució. No ho és. No ho és. Té un càrrec molt important a Sant Climent, per tant, és una història que promet, a veure què és el que passarà. Així s'oblidarà del merder de la cunyada. Pot ser. Pere, el que no he entès és també el que sortia al final del capítol d'avui, que hem vist això, mireu.
Veig que volia demanar-te un favor. Quin favor? Demana un favor, però que no s'acaba de saber quin és. No s'acaba de saber què és, exactament. I se'l veu molt serè. No, és una cosa de la productora de vídeo i de la cosa de les pel·lis porno. Ah, molt bé, Pere. Clar, se li acaba de regalar la societat, la fa servir de dona pantalla. Sí, home, sí, això és una tonteria. Tu creus? Sí, però una cosa a la criatura, no... Però se'l veu molt serè. En aquesta escena. És a dir, podria ser... No, perquè, home, perquè cada vegada... Sabeu ser per dos motius. Cada vegada que queda amb l'Àgata està alteradíssim. No, però ara no està alterat perquè... Però vols dir que no llançava la tovallola i amb el tema Àgata? No està alterat perquè ha desembossat les canonades amb aquesta senyoreta que... No ho sabem. Que han copulat amb la senyoreta al sopar. No ho sabem, això. És evident que sí, i això relaxa. No ho sabem i per això haurem de seguir la Riera la setmana que ve. Aquest aplaudiment per Pere Mas, Àvia Remei, Fermí Fernández, David Balaguer, Anna Boades i ara taula d'esports, que tenim notícia, va. Doncs sí, la Riera ha viscut una setmana amb molt de rebombori, també la prèvia de la final de la Copa del Rei. Déu-n'hi-do, quina setmana, però fa molt poca estona que ja sabem que les estelades viuran aquesta final de la Copa del Rei des de dins del Vicente Calderón. Han estat autoritzades. Així ho ha decidit un jutge ara fa molt poca estona, concretament el jutge del jutjat del contenciós administratiu número 11 de Madrid. I en l'acte judicial a la qual ha pogut tenir accés TV3, diu en un dels seus destacats que en ningún caso ha resultado probado en este momento procesal que la exhibición de la llamada estelada pueda incitar a la violencia, al racismo, la xenofobia o a cualquier otra forma de discriminación que atente contra la dignidad humana, que como manifestación de una ideología política o creencia no se justifica en qué medida infringe el orden jurídico existente y en qué medida pudiera seguirse perturbación grave de los intereses generales. Això és el més destacat, això és el que de seguida abordem amb el Justo Molinero, el Joan Morán, president de la penya sevillista a 1000 quilòmetres del Nervión, Lluís Canut i Marta Carreras. Tan bon punt s'ha conegut aquesta notícia que ha passat ara fa un parell d'hores, n'informaven al final del Telenotícies migdia, doncs també s'ha sabut que el president Carles Puigdemont sí que anirà finalment a aquesta final de la Copa del Rei. I aquí tenim una rèplica de la Copa del Rei, que bé, hi haurà un dels dos equips, sigui el Barça, sigui el Sevilla, doncs que se l'endurà. Deixa'm que digui abans de tot que autos com aquest fa que el ciutadà torni a creure en la justícia en aquest país. Perquè crec que fins i tot hi havia dubtes que un fet que únicament el que s'havia d'aplicar era el sentit comú, que tampoc s'apliqués el més comú dels sentits, que era el sentit comú. Però finalment, afortunadament... Això demostra molt la independència del poder judicial. Bueno, ens hem de felicitar per una vegada i sense que serveixi de precedent. La Marta té un manual de simbologia que també ha estat decisiu perquè finalment aquest jutge prengui aquesta decisió. Exactament. Què diu aquest manual de simbologia? No només el sentit comú, però sí que el secretari general de l'Esport va avisar que hi havia aquest manual, l'hem buscat, l'hem trobat, és un document obert que pot accedir-hi tothom, que és fet de la Comissió Estatal contra la Violència, el Racisme, la Xenofòbia i la Intolerància a l'Esport i l'Oficina Nacional del Deporte Espanyol. Aquest manual, com diu aquí, serveix per als mateixos cossos policials que actuïn en els mateixos estadis. Vaja, que porten la xuleta, quan van allà porten la xuleta del manual. Hi ha moltíssims símbols que són els prohibits. Els passarem ràpid perquè, evidentment, no volem ser nosaltres els que en fem propaganda d'aquests símbols tan horrorosos. Però hi ha un moment que els separa per països. Hi ha un país que és Espanya i que detalla punt per punt quines són les banderes que són prohibides. I com veiem, ni aquí surt l'estelada, ni aquí, que és l'última, tampoc surt. Per tant, ha sigut un dels grans arguments també perquè el jutge digués que evidentment poden entrar estelades. Us ha sorprès de tota manera aquesta decisió? Teníeu algun punt de dubte que això acabaria passant i que s'acabaria decantant el jutge perquè finalment les estelades poguessin entrar? Jo m'hi he sorprès, però gratament. Em va sorprendre molt quan van dir que no hi podien entrar a les estelades allà, que no hi entenc per què, i ara ens venen a donar la raó que és veritat. Escolta, el futbol és el futbol. Ve donar la raó, justo, que això ha estat només que una qüestió absolutament de caire polític. Hi ha unes eleccions a la cantonada i és obvi que el Partit Popular ha volgut marcar, com es diu vulgarment, paquet d'espanyolisme amb aquesta decisió de la delegació o de la delegada del govern. Fixa't una cosa, que fins i tot en el si del Partit Popular hi ha hagut unes certes discrepàncies. Una cosa era, efectivament, Xavier García Albiol des d'aquí. Tot i que no va estar molt afortunat comparant la salada amb la bandera espanyola franquista. No, però ell va dir que ell no prohibiria. Efectivament. Distanciant-se una mica del que havia dit, per exemple, el ministre Margallo. També li hem de donar la raó al jutjat, que ahir va dir que
Diu, li hem de donar les gràcies al govern espanyol, que cada vegada cobra la boca, ens donen 50.000 vots independentistes. Joan, com ho veus? Bé, jo crec que estic d'acord amb el que dieu vosaltres. És evident que hi ha unes eleccions i que aquí el transfons de tot són els vots que aconseguiran, i crec que a les dues bandes, amb aquestes mesures. És a dir, el tema Catalunya últimament està una mica aparcat i és la manera de tornar a treure el tema de Catalunya, de la independència, tornar-ho a posar a la primera ordre del dia, i això estic segur que al PP li traurà un rendiment polític a les eleccions a nivell estatal, i jo també crec que aquí també hi haurà crític i rendiment polític. O sigui que al final és una decisió, com deies tu, és una decisió política, i que la justícia al final el que ha fet és donar una mica de, posar una mica de seny, però allò sincerament ha sigut fer ús d'això per treure rendiment polític. De seguida parlarem de qüestions estrictament esportives. Hi havia, perdona, Helena, sí, un recurs pendent del Futbol Club Barcelona. Sí. El Barça, que s'ha felicitat, a més un comunicat felicitant-se, sí, i congratulant-se per la decisió del jutge, no retirarà el seu recurs, entre altres coses, perquè entén que el jutge molt probablement s'inhibeixi. Clar, aquí podria passar una cosa, que és que han enviat dos recursos, aquests dos recursos han arribat a dos jutges diferents, i que aquests dos jutges diferents tinguessin versions contradictòries de la situació. Això ara mateix el que s'espera, com diu el Lluís, és que no sigui així i que aquest jutge, com a argument, simplement decideixi inhibir-ho i no pronunciar-se al respecte, sobretot com a argument, pel que sembla, és que com que la delegada del govern només ho va manifestar verbalment però no va posar res per escrit, no entra a valorar-ho. Sabem també que el conseller de Justícia, en Carles Mundó, ha demanat la dimissió de la delegada del govern. També responsabilitats demanaven aquest mateix tuit al president de la Generalitat. Amb el ridícul és espantós de la senyora Cans Calçons. Creieu que això tindrà algun tipus de conseqüència a nivell polític, a nivell d'això, d'una dimissió? Bueno, mira, ho ha demanat també el president Carles Puigdemont, com ara deies, que ha fet un tuit i deia, demano una dimissió i no sé com deia, em sembla que el tenim, el tuit, el podem veure. Amb el ridícul de doña Concepción Cansauques és, però monumental, com una casa de pagès. De totes maneres, no crec que podem esperar cap dimissió. Aquí tenim el tuit. Una dimissió i algunes rectificacions. Creieu que arribaran aquestes rectificacions, si no arriben dimissions? Les rectificacions potser, però no som un país on tingui cuies i cultura de dimissió, amb la qual dimissions estic convençut que no n'hi haurà. El que ha estat clar és que hi ha hagut molta crítica a la xarxa social, molta crítica sobre aquesta decisió inesperada, insòlita, sense precedents. I quina por li deu fer a aquesta senyora un partit com, per exemple, el Sevilla-Barça? Jo vaig estar fa dos anys quan va jugar amb l'Atlètic de Bilbao, al camp de l'Atlètic de Madrid, que per cert va guanyar el Barça. Però si no deu saber ni qui juguen. Claro, entre altres coses, quan es va reunir aquesta comissió antiviolència per preparar de seguretat, no van convocar ni els representants del Barça ni els representants del Sevilla. Per tant, la senyora Cansauques segurament és que no deu saber ni quins equips juguen. Bé, deu saber que juga el Barça pel tema de les talades, però poca cosa més. Per cert, que qui s'havia pronunciat en les últimes hores amb molta vehemència havia estat Risto Stoikov. Escoltem-lo. Una bandera te hace espectáculo. La gente cuando gritan te hace espectáculo. ¿Qué hace daño esta bandera? ¿Va a matar a alguien? Absolutamente. Tú no puedes quitar el sentimiento de una persona que ha vivido y vive ahí. Son cosas diferentes, pero esto como no entienden, no saben que es un deporte. Que el deporte une mucha más gente que un grupo político. Porque dime qué político fin de semana te va a unir cada fin de semana 100.000 personas. Ninguno. 10 años, 6 años y no tienen 100.000 personas. Y esto sí que es diferente. Por eso digo que domingo, seguirme con la bandera frente a ver qué van a hacer. ¿Me van a quitar la copa? No creo. Le van a tragar como siempre. Aquestes declaracions les feia Risto Stoikov aquest matí per TV3. Recordem que a la celebració de la Copa del Rei de l'any 97, Risto Stoikov proclamava Pujol rei de Catalunya. A él, esta copa estaba en Madrid y hoy está aquí en Cataluña. A él, esta copa estaba en manos de Juan Carlos. Hoy está en manos de nuestro rey de Cataluña, Jordi Pujol.
Déu-n'hi-do. Escolta, per cert, que també a les xarxes, com dèiem, que hi ha hagut aquestes darreres hores, aquests darrers dies, les xarxes han bullit i hi ha hagut moltes reaccions en contra d'aquesta decisió que finalment ara un jutge de Madrid ha rectificat. Per exemple, la de dos, un periodista i de Risto Mejide, un altre Risto també, que no són precisament favorables a la independència, però sembla que hi ha bastant acord. Apoyo incondicional a los que acuden al Calderón con la estelada, con el bastón de los Stark o con el mantel de su casa si les da la gana. Recolzant doncs, una mica la llibertat d'expressió que s'ha parlat. I més sorprenent encara és la fotografia del periodista Xavier Sardà, que ha corregut també per les xarxes i que se sap perfectament que les seves opinions doncs, no són precisament independentistes, però amb aquest hashtag no os enteráis i l'estelada ha volgut també reivindicar la llibertat d'expressió. I la nostra corresponsal a Twitter, com sempre, la Dolors Boatella, també ens ha enviat aquest mem tan divertit, a l'estil Braveheart, amb tota la gent amb estelades a omplir el Calderón. Bé, home, imagina't el que serà ara, el diumenge, serà un mar d'estelades el diumenge de Vicente Calderón. Serà una catifa d'estelades tot el que és la zona de l'afició. Més fins i tot, és a dir, fins i tot de gent que potser no és independentista, que com a reivindicació de la llibertat d'expressió portarà una estelada, possiblement. Jo crec que hi haurà més estelades al camp de l'Atlètic que no pas aquí al camp del Barça. Bé, Joan, deixa'm preguntar-te també en el terreny estrictament esportiu com veus el Sevilla després de guanyar l'Europa League? Home, doncs el veig bé. Si m'ho haguessis preguntat dimarts, segurament no l'hagués vist tan bé. Ara estem confiats, estem més tranquils. Diguem que l'objectiu de la temporada ja l'hem assolit. Anem allà sense res a perdre, tranquils, i a intentar guanyar. Si no s'aconsegueix, nosaltres ja hem fet la nostra temporada, ja hem aixecat un títol, estem contents, i jo crec que això ens dona aquesta tranquil·litat que potser ens pot ajudar a portar-ho difícil i, per què no, a guanyar la Copa. Com vau veure el partit de l'altre dia, de l'Europa League, justament, al Sevilla? Home, la constatació que el Sevilla és un equip d'aquests que no baixa mai els braços, i la prova ben clara ja la va tenir el Barça a principi de temporada, en aquesta temporada capicua, que va començar amb un Barça-Sevilla i acabarà amb un Barça-Sevilla amb una Copa per mig, a la final de la Supercopa, el Barça-Lena anava guanyant 1-4 i havien posat el candau al partit pensant que allò estava liquidat, i es va haver d'anar a la pròrroga amb 4-4 i va fer l'empat Pedro. Per tant, és un equip molt competitiu, té baixes i algunes importants per sanció, per lesió, però el Sevilla és un equip que li posarà difícil les coses al Barça, però sí que és cert que aquestes alçades de la temporada, compte que el Sevilla és l'equip que acabarà la temporada ben jugant més partits de tota Europa. El Barça, que semblava que era el que més... Per la quantitat de competicions a les que estava jugant. El Sevilla acabarà amb 62, el Barça amb 61, però aquestes alçades de la temporada, tenir aquest partit entre setmana, jo crec que desgasta, per molt que l'autoestima sigui molt alta, la del Sevilla, com és també la del Barça, pels títols que han guanyat, i crec que en aquests moments el Barça és favorit per endur-se, però haurà de vigilar per endur-se la Copa. El fet que justament s'ha guanyat, a vegades són aquells factors que poden jugar en aquell excés de confiança, que també es diu, o relaxació. O relaxació. Bueno, jo, sincerament, crec que l'accés de confiança pot estar en qui està acostumat a guanyar i guanya cada any un títol. En aquells que no els guanyem, bueno, tot i que últimament guanyem un cada any, jo crec que si alguna cosa tindrà el Sevilla no serà accés de confiança, ni molt menys. Som un equip, com deia Lluís, som un equip difícil de guanyar, un equip que lluita, que dona tot, des del primer minut fins a l'últim minut, que quan sembla que ja no hi som al partit i tornem a entrar i ho aixequem, com hem demostrat dimecres. I jo no crec que sigui la confiança un tema que ens pugui jugar en contra. Si de cas, pateixo més pel físic que per l'estat anímic. Per als espectadors que s'acabin d'incorporar a aquesta taula, que sàpiguen que el Joan Morán és president de la penya sevillista a 1.000 quilòmetres del Nervión. Que no és el doble de Monchi. Que no és el Vidal és Vidal. Jo li veig més la tirada a Monchi. Li hauríem de demanar a la gent de fitxatges per l'any que ve. Explica'ns com et vas fer del Sevilla. Dona't bé. El meu pare era sevillà. I això és una cosa que, com a vosaltres, suposo com la gent del Barça, és una cosa que es viu de pares a fills i que marca, i bé, doncs és això, com qualsevol altre aficionat al futbol, que és el que veieu a casa, el que mama a casa, i al final és el que et queda. Bé, volíem fer amb la Marta Carreras una mica d'historial del que han estat tots aquests partits de la Copa del Rei. Començàvem aquesta setena temporada divendres i hem viscut moltes històries divertides també en relació amb els diferents partits que s'han anat vivint. És que aquesta competició ens deixa dues grans coses, jo crec que és el color, perquè és la competició amb més color de totes, que passen més coses, que sempre tens un rival exòtic, com en aquest cas Villanueva de la Serena, i després la final, que evidentment és dels partits més preciosos de l'any. Però t'estàs deixant d'anar a pisodir.
Cheritxef. Espera't, que ja arriba, que ja arriba. No t'avancis en l'esdeveniment. Anem pas a pas, ens n'han deixat molts. És que té la biblioteca i la hemeroteca al cap. No, com que passaves ja de Villanueva de la Serena amb la tarta del Casar a la final, dic, home, del Cheritxef. No, perquè primer va començar amb la Juani. Us en recordeu? És aquesta que veieu en aquest vídeo, que era la community manager, aquí que la veiem amb els seus auriculars boníssims. Però després, quan vam anar amb el Barça a Villanueva de la Serena, la vam conèixer. I va ser quan allà al carrer, a les portes de l'estadi, vam començar a parlar amb ella i a descobrir qui hi havia darrere d'aquest personatge. Una dona tota ella flamenca, que ens va atendre amb tota la seva simpatia del món, la mateixa que va demostrar també quan va ser aquí amb nosaltres al plató, Marta. Aquí tenim aquell moment que l'entrevistava, moment Juani. I aquí ens vam començar a enamorar ja d'ella, i l'Helena, que estava a plató, va dir, escolta, Marta, convida-la, sisplau, assegura't que tindrà lloc al Camp Nou i que vindrà aquí a veure'ns el programa, i al final ho vam aconseguir, i aquí la veiem entrant com una celebrity en el plató. Mira, aquí, aplaudida, amb els llums. I aquí teníem la Juani, que va venir. Mira, hauria de ser pels vols de Nadal. Estic veient aquí l'arbre ja de Nadal al plató, també. I abans de Cheritxef, encara hi va haver un altre moment, que va ser l'eliminatòria contra l'Espanyol, que va estar molt pujadeta de to, va ser una eliminatòria molt calenta, i on, a Cornellà al Prat, em vaig trobar aquest cap de porc d'un aficionat que volia fer el que havia viscut Figo una mica al revés, si Piqué sortia a jugar. Finalment, Piqué no va rebre aquest cap de garrinet que hi havia embolicat com si fos un entrepà i que el duia a la butxaca. Això també és color, una mica més fosc, però també és color. I després d'això ve l'episodi Cheritxef, Te Quiero, que recordeu, pels que estem a casa, potser no ho recordeu, que el Madrid va posar l'alineació Cheritxef, era una alineació indeguda, el van eliminar i el Cádiz va passar. Això va portar moltíssimes mofes quan el Madrid, quan el Cheritxef va venir amb el València al Camp Nou. A jugar a la Copa. A jugar a la Copa, a més, aquesta mateixa competició, crits de Cheritxef, Te Quiero, però atenció que hem trobat que en un concurs de xirigotes li van dedicar aquesta cançó. Justo no t'ho perdis, això, eh? A veure. Un despiste futbolístico que casi parece cómico hace que un Cádiz retórico se haya cargado al Madrid. En Madrid no daban crédito que de forma tan patética a su equipo de Galáctico los eliminen así. Vaya polvorón del buitre, descendo y de algunos más, y hasta Florentino Pérez con su gran carajota. Moción de censura. Le preguntaba a Benítez por qué no está convocado Zidane. Y la brigada así lo recibieron. Benítez, gordito, te harta de foquito. Benítez, gordito, te harta de foquito. Bé, com dèiem, tot això ha estat el recorregut fins a arribar a aquesta final de la Copa del Rei. M'estan dient des de dins els companys de control que són molts els espectadors que estan preguntant què passarà amb les banderes escoceses. Ja sabeu que, en substitució de les estelades que no podien entrar a la final de la Copa del Rei, doncs algunes organitzacions, com per exemple l'ANC, Òmnium, havien parlat que facilitarien banderes escoceses als aficionats. Què se'n sap, Marta, d'això? Es començaven a distribuir demà mateix. Sí. I què ha passat amb aquestes banderes? Doncs que, evidentment, s'ha aturat la producció, però hi ha moltes que ja estan fetes. Totes les plataformes, ANC, Òmnium i Plataforma, que són qui hi havia darrere, i demà mateix ja les havien de començar a distribuir, estan parlant amb el fabricant d'aquestes banderes i estan intentant arribar a un acord, perquè es veu que és un fabricant que constantment treballen amb ell, perquè negociar... Les haurà de tenyir. Sí, o ja, escolta, mira, doncs atura-ho aquí, et paguem la meitat, pactem això i ja t'encarregarem una altra feina. Perquè a Escòcia no hi ha previst un nou referèndum d'aquí a poc, no? Per deixar de dir això. Això, conyes a part, ja va passar amb la història dels confetis amb el Barça i l'Eibar. I les banderoles aquestes que hi ha al Camp Nou encara, de no sé quina remesa. Perquè el Barça fa un parell de temporades es va quedar sense celebrar cap títol de Lliga, i aleshores, com que l'Eibar té els mateixos colors del Barça, l'Eibar aquella temporada va pujar a primera i li va recomprar el confeti de segona mà a l'Eibar. M'encanta, la recompra del confeti. A quin preu deuria anar aquell confeti? Tirat de preu. Genial. D'aquí pocs minuts emetran un comunicat i explicaran que la seva posició, evidentment, no és portar banderes escoceses i omplir d'estelades al Calderón. Com heu viscut vosaltres aquesta polèmica? Tu, Justo, per exemple, des de la ràdio, els teus oients... Què deien? Molt malament, perquè de vegades quan passen aquestes coses dius és que aquest és un país que la gent viatja poc, que no ens coneixem. A vegades fem cas del que parlen, que diuen, però el que parla no sap del que parla, no sé què.
I a sobre ens hi trobem amb els culers, que són molt ploraniques, i tu saps que ens agrada sempre queixar-nos ahí, que no sé què, que no sé quant. Jo crec que, molt bé, han fet un recurs i s'ha guanyat. És que s'ha de lluitar fins al darrer minut, igual que el futbol. I ha partit fins al darrer minut. Pues sempre que hi hagi coses, pues s'han de fer, s'ha de lluitar i no plorar, i no plorar, que ja sempre, no sé què, no sé quant. Jo crec que guanyarem i el resultat serà molt bo. I, a més, el Sevilla té una cosa, és un equip simpàtic allà on vagi. Vull dir, no hi ha gent que tingui manilla el Sevilla, tant si perd com si no, el Sevilla està a la glòria. Ara és curiós. Com ho veus tu, Joan? Com ho veus? Amb això de la simpatia, tinc que dir cada cop menys, perquè la simpatia normalment la tenen els que no guanyen. I nosaltres, per sort, cada cop caiem més antipàtics. Perquè últimament... El Barça ha jugat 37 finals de Copa i crec que el Sevilla està sobre la desena. No s'han enfrontat mai en una final de Copa. És una final inèdita, aquesta del Barça i el Sevilla. I jo anava a preguntar un altre tema, que no sé si és inèdit o no. Em sembla que no és inèdit el fet de que, com que els dos equips han guanyat un la Lliga, l'altre l'Europa League, sí, què passarà amb els passadissos? Per un protocol, en una final no es pot fer amb passadissos. Però sí que es va fer fa 10 anys, això. Efectivament. Amb el Barça ben guanyat. Efectivament, mai tan ben dit. A mi em feia tanta il·lusió guanyar la Copa com que ens fessin el passadís. Això, Marta, són imatges que corresponen a què? De fa 10 anys. Sí, la temporada 2005-2006, el Barça havia guanyat la Champions a París i el Sevilla l'Europa League, i el Barça va anar al Sánchez Pizjuán. Primer li va fer el passadís del Sevilla al Barça i després el Barça al Sevilla. Per tant, hem de preveure que sí, que es torni a repetir aquesta... No, no, no. És segur, eh? Doble passadís. No, perquè per protocol, com diu el Joan, faran sortir l'equip d'informació. Una qüestió de protocol que ja no es permet o alguna cosa d'aquestes que ja no es fa. Això, segons ens ha dit el Barça, ho ha decidit la federació. Es veu que si tu ets l'anfitrió, si vinguessin al Camp Nou, doncs el Barça és qui ho pot proposar. En aquest cas, ni Barça ni Sevilla ho han proposat i la federació espanyola... Ui, la federació, si s'ha de pronunciar la federació... Hores d'ara no ha dit res a cap dels dos clubs. Que amb el tema de les palades no obert ni la boca, Tebas sí. Sí, Tebas sí. L'amic Tebas s'omple la boca, ell que té a casa seva una bandera de l'Aguilucho, a casa seva d'Òscar, sí, amb això sí que es va pronunciar. Però, en canvi, Villar no ha aparegut ni en escena, que és l'organitzador de la final. Com va el que és la venda d'entrades? Perquè m'havien dit també que hi havia algunes entrades que encara estaven per vendre. No sé fins a quin punt això haurà estat un revulsiu a l'hora de... Helena, en aquest sentit, els del Sevilla ens passaran la mà per la cara. El Barça va tenir problemes per col·locar les 19.000 entrades, tot i que va haver més demanda que no pas entrades disponibles, però després, quan es va saber que les entrades eren nominals, ja saps que malauradament s'està fent un mal exercici del tema de les entrades, que després molts socis les revenen, molts dels que els havia tocat en el sorteig van renunciar i es va haver de fer una segona tongada de lliurament d'entrades. Aquí han sobrat, i és pel tema que són nominatives. I és una qüestió que, curiosament, va proposar el Barça per evitar el tema de la rebenta, i que a mi em sembla fantàstic. Perquè, per exemple, a Sevilla les entrades s'assignen d'una forma diferent aquí. Aquí s'ha fet un sorteig, allà va per antiguitat d'abonat. El que ha passat, per exemple, ara, a la final de la UEFA, és que, com és una qüestió, és a dir, des que tu arribes a la final fins que la jugues hi ha molt poc temps, a nivell d'organització ha sigut diferent, i el Sevilla les ha venut per ordre, però no són nominatives. I això el que ha passat és que, en alguns casos, els aficionats del Sevilla estaven a la cua, fent cua per comprar l'entrada, i al costat ja hi havia un rebenta anglès, perquè l'expectació a Liverpool era molt més gran que a Sevilla, que compraven entrades. Què ha passat? Que es va trobar que la gent del Sevilla estava a la seva zona, envoltada, hi havia llocs anglesos, i van haver-hi problemes. Jo m'he trobat amb finals del Barça, amb seguidors del United, enmig dels seguidors del Futbol Club Barcelona, i organitzats. Jo crec que aquest cop nosaltres serem majoria, perquè nosaltres les hem venut, i al ser nominatives, diguem, les hem venut a la gent del Sevilla, i aquí sé que s'han tornat. Per tant, en el moment en què jo sé de gent que en principi anava, i al final s'han desdit per una qüestió d'horari, perquè aquest era el tema inicialment, el polèmic, era l'horari. Sobretot el fet que jugui diumenge, perquè si jugués dissabte aquest horari, vull dir, no passaria res. Però jugant-se de diumenge, perquè hi havia la famosa excusa del tema de Bruce Springsteen, el concert, el dissabte al Bernabéu... No, i el fet que el Sevilla, si no, tenia pocs dies per recuperar-se... Sí, però ja es va fixar, Helena, el dia de la data del partit, abans que el Sevilla es classifiqués. Sobretot el motiu principal va ser pel problema de seguretat que no coincidís a Madrid, el mateix dia i a la mateixa hora, dos esdeveniments tan importants. De tanta estratègia. I ara no t'ho perdis, perquè ara hi ha vaga de metro. Dissabte a la nit i diumenge a la nit. Per cert, aleshores, això que anava a dir, llavors, una persona que hagi decidit durant aquesta setmana, per circumstàncies, dir no hi vaig, i que tingui aquesta entrada, diguem, nominativa, és molt difícil de canviar-la? No, perquè els que van renunciar a l'ENA va passar la tanda dels que no havien aconseguit per nombre de sorteig. El soci del Barça tenia l'opció que un cop et tocava el sorteig li podies cedir a un altre
sempre i quan l'altra persona també fos soci del Barça. Ja, d'acord. Però si passa ara mateix, que demà pel que sigui no pots anar... Molt bé, molt bé, molt bé. I el fet que el Barça sigui l'equip local, li pot beneficiar o no? Home, el valor doble dels gols a fora a casa no val. No, això no val. Sí, que per tant, i el Sevilla no ha guanyat tota la Lliga en partit fora de casa. Esperem que... Més benefici que el vestidor, bueno, millor, no? És veritat això que diu el Joan, que el Sevilla, que és una cosa insòlita, el Sevilla no ha guanyat, és l'únic equip de primera que a la Lliga no ha guanyat un sol partit fora de casa. 19 partits i no n'hem guanyat cap fora de casa. Però ja, però això... Això de jugar de visitants no ens fa molta gràcia. Ja, ja. Però mira, fins al punt, Helena, que l'altre dia en la remuntada del Sevilla contra el Liverpool expliquen que el gran argument motivacional que va utilitzar Emery al descans, veient que els estaven fotent un bany als de Liverpool, els va dir als seus jugadors: penseu que esteu jugant al Sánchez-Pizjuán. Penseu que juguem a casa i al Sánchez-Pizjuán. I això que hi havia molt més públic del Liverpool. I els jugadors, mira, s'hi van capficar i només començar a treure de mig camp. En 20 segons van fer el gol de l'empat. L'11 titular del Barça és l'11 de Gala. El de Gala. Per bé que tenim el Bravo i el Sandro recuperats. El Ter Stegen, que jugarà perquè és el porter de la Copa. Molt bé, escolta, doncs a tots vosaltres moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda de divendres per parlar, cosa que no sabíem. Quin seria el resultat? Us hauria de dir un sevillista. A veure, vols un resultat? Justo. Vols una porra? Fàcilment. Jo, abans també he fet la broma, et diré que amb el cap et diria un 2-1 a favor del Sevilla. No, 2-1 a favor del Barça. I amb el cor et diré un 3-1 a favor del Sevilla. Molt bé. Tu, Justo? No, no, a veure, jo estic d'acord amb aquest resultat, però a favor del Barça, o tal com ho ha dit ell, 2-1 o 3-1? 3-1, també. 3-1. A favor del Barça. Jo crec que serà un partit amb bastants gols. Jo també. Jo un 3-2, o fins i tot un 4-3. Un 4-3. Molt bé, ho deixem aquí. Un gran partit, un 4-3. Ho deixem aquí. Aquí tenim la Copa. Home, i tant, el veurem per TV3, que és com es veuen genialment i perfectament els partits. I tant que sí. Moltes gràcies a tots per ser avui amb nosaltres. I mireu qui tenim ja, el nostre piano, el piano de divendres, el mestre Pardo, en Marc Giró, que li vols tocar alguna cosa? A veure... Toqui, mestre, toqui. Toqui el que vulgui. El Marc Giró s'està preparant per explicar-nos com s'haurien de tractar els amics garrepes. És la consulta que hem rebut d'un espectador. I també el Pedro Pardo, juntament amb Pep Blai, repassarem la trajectòria de Queen, que diumenge actuen a Barcelona. Gràcies a tots per ser-hi un dia més. Ens veiem d'aquí a 2 minuts. Fins ara. Divendres, és el moment ara que entri el nostre expert en bones maneres, elegància i saber estar, el Marc Giró. Que bo balanç, eh? Gràcies, Marc, seu. Què tal? Molt bé. Mira, jo ara podria dir que m'he posat els pantalons blancs com en honor a Freddie Mercury. Però no, no, ha sigut de casualitat, perquè estem connectats. I ara has vist el mestre Pardo allà... El mestre Pardo crec que toca, sort que se la sabia, aquesta. Després l'escoltarem, eh? Homenatge a Freddie Mercury aquí avui, amb motiu del concert de Queen d'aquest cap de setmana. Molt bé. Ens ha enviat un correu al Marc Camp. Marc Camp, que diu que tinc un amic que és tan garrepa que mai convida a sopar a casa seva per no gastar no només en el sopar, sinó tampoc ni en llum ni en gas. No té fills perquè diu que surten molt cars i el més trist. Si pot ser, s'aprofita de la meva bona voluntat en benefici seu cada vegada que pot. A vegades l'enviaria a pastar fang, però acabo per no fer-ho mai. Què en pensa el Marc Giró de tot això? Mira, jo, aquest home, m'acaba de tocar un tema que jo... A veure, si hi ha un enemic de l'elegància general, però no de l'elegància general, sinó del sistema econòmic, o sigui, de la nostra economia generalitzada, són els garrepes, diguéssim. Els garrepes. O sigui, no hi ha res pitjor que un garrepa. I, a més, aquest senyor, jo m'identifico perfectament amb el que diu aquest tal Marc, que, a més, no perquè es digui Marc, que també, sinó perquè té aquest amic garrepa. Qui no té un amic garrepa? Tothom té un amic garrepa enganxat aquí? És que és una cosa que és al·lucinant. Sempre aquell que li costa treure el moneder, no?
que li costa trobar el monader, però que a més és una cosa perillosíssima, perillosíssima. Mira, jo trobo que a modus d'introducció diria que això de la garraperia, sí. La garrapància, sí. És una malaltia, és una malaltia, és un tipus de bogeria, són gent boja, boja completament. Després és un fenomen transversal. No per ser més ric o ser més pobre ets més o menys garrepa, sinó que hi ha gent pobra que és molt garrepa i gent molt rica que és molt garrepa també. Vull dir que no té res a veure amb tenir molts o poc diners, amb ser home o dona, amb ser blanc, negre o groc o vermell o taronja, com Donald Trump, que és taronja. De pell, dic. Que això és un fenomen, també. Per què Donald Trump és taronja? Bueno, és igual. Llavors, a part d'imbècil rematat, diguéssim, per què és taronja aquest home? Home, quan hem de votar la persona que és taronja? Va mal tenyir. Total, que ni de dalt, ni de bany, ni del nord, ni del sur, etcètera, etcètera, és un fenomen transversal, transversal. I després el garrepa, és una cosa que s'ha de tenir molt en compte, perquè els heu de copsar, o sigui, s'ha de saber l'estructura mental i com funcionen aquests senyors, perquè és que és un fenomen, i a més és un perill per un mateix, doncs no són gent que són austers o que estalvien, perquè hi ha l'estalviador. Home, estalviar, ser molt estalviador pot arribar a ser una malaltia, però hi ha gent estalviador i austera que em sona molt bé. Mm. O hi ha gent, per exemple, que vol guanyar molts diners, té el desfici de guanyar diners, això pot arribar a ser una malaltia també, però no és el cas de... No és la malaltia. No és el mateix. No és el mateix, perquè el garrepa el que vol és no gastar, no vol guanyar ni vol estalviar. El que vol, bàsicament, és no gastar. I com ho fa? Perquè maquinen tota l'estona. Vostès afinin l'orella. Si tu estàs al costat d'un garrepa, de sobte estàs al costat d'una persona al metro o jo què sé què, o al teatre, al teatre no, perquè no van al teatre, perquè són garrepes, perquè són catetos, a més a més. I sents... Que és el seu cervell... que està maquinant. I què maquinen? Maquinen com no gastar-se un euro. Que, a més, no crec que ni tinguin euros. Encara tenen pessetes, aquesta gent, a casa seva, perquè són tan garrepes... Perquè en el canvi tenien por a perdre. Tenen maravedís, perquè encara... O sigui, no tenen un sas d'or. Però el garrepa com no gasta? Fonamentalment de dues maneres. La primera és no moure's, la no acció. Perquè, clar, si tu et mou, el moviment comporta despesa, però despesa sentimental en l'amistat. Contínuament. Doncs una amiga teva ha tingut un bebè, li has de comprar un regalet. El teu nòvio te l'estima molt, un regalet. Una coseta mona de cartí, insisteixo. Coses que tu has de gastar, la vida gastes, diguéssim, quan surt. Vostès no han vist a tota la geografia catalana de tant en tant hi ha persones així? Que està quieta, dius, aquest què li passa? És un garrepa, no es mou. I estan... I potser porta-la de 15 anys. Perquè no es mouen. La no acció és la principal font de benefici pel garrepa. Perquè si tu no et mous, no gastes. I de fet hi ha una altra font de benefici fonamental pel garrepa, que ets tu. Jo, vostè i el de més. Bueno, vostè no sé si és garrepa o no, però vull dir-te que el garrepa és un... expolia els teus, la teva economia, Helena. O sigui que em compta. Escolta una cosa, tu dius que els garrepes, en el fons, també s'aprofiten de l'estupefacció aliena. Clar, perquè els garrepes fan unes coses que són tan al·lucinants que tu fas... Per exemple, si la cosa... Allò de pagar patxes, si tu has de pagar... Si és, comptem a 10, ells posen 7, perquè ells han calculat que han gastat 7. Madalena, croissant i cafè amb llet, 7 euros. I tu dius, però no haurà calculat el vuelo el que s'ha gastat quan a patxes seria 9.30? I tu fas... I aquesta estupa... Dius, serà possible que aquest estigui... No, o sigui, no sigui... No, els 30 cèntims que aniria a patxa no els posi, perquè ha calculat només el que s'ha gastat ell. L'estupefacció és la principal arma que els tiran. Perquè, clar, si no estiguis amb estupefactes, tu a aquest tio li fots un cop de puny, m'entén? Li fots una patada i l'engeguen a la merda. Però et quedes estupefacte i dius... Què? No pot ser. Bé, tu has escrit una sèrie de característiques generals dels garrepes. Per exemple, que els garrepes ho solen ser, sobretot, amb familiars i amb amics. Home, clar, a la família... perquè no, perquè si tu tens molta vida social o conserves amics de l'escola, del COU, que jo feia COU, o dels que han anat a l'Emili, o de la feina anterior a la que has estat, o d'un club que tu ets de bàsquet, o que vas a jugar a les cartes i tal, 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 que mal patinat vaig... Bueno, no passa res, no passa res... Per què? El que passa que no, veig que et deixes... És que em toco, em toco! T'estàs deixant... T'estàs deixant una mica de melena? Em toco.
No, és que no em tallo els cabells, és que és diferent. Jo crec que és diferent el concepte de deixar-se valera a no tallar. No, ja, no és intencionat, no, hi ha, no busques una intencionalitat. No hi ha un pla, no hi ha un pla. Vagarejo, vagarejo. Vagareixes? A nivell de peluqueria estic a la deriva. Bueno, llavors, el cas és que si tu tens moltes relacions i molts cercles, una vida social àmplia, acabes desembutxant pasta, ni que sigui agafant el metro per anar al lloc on heu quedat. A la canya, al lloc que sigui, a cal, no en tenen, no tenen. I per tant, quines són les principals víctimes del garrepa? La seva pròpia família, els seus pares, perquè un garrepa, per exemple, hi ha aquesta gent que encara porten la roba a rentar casa de la seva mare, o les, aquestes mares per que no fan encara, que tenen 50 anys i la mare encara els hi fa els tàpers, jo al·lucino amb això. Bueno, però són garrepes. I després amb els amics, perquè el garrepa, i fixeu-vos-hi, ha decidit que tu ets amic seu. Tu no tens molt clar si sou amics o no, però ell ho ha decidit molt, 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 i com que som amics, acabes pagant tu, perquè té una visió de l'amistat molt sòlida, que a més és unilateral, que tot va d'ells, de tu cap a ells, de tu cap a ells, tot cap a ells, tot cap a ells, tot cap a ells. Escolta, i també dius que són ganduls, els garreps. Home, clar, perquè si tu, per exemple, fossis pobre, o de la sota no et ve bé pagar, o el que sigui, pots fer algun tipus de gest. Per exemple, fer veure que t'aixeques a rentar els plats, o d'esperar la taula, o tal. Però els garreps estan sempre asseguts? Sempre! Són ganduls. Perquè, a més, com que el que tenen és patrimonial, o sigui, és heretat, ja sigui per herència o perquè els ha tocat la loteria a algun familiar, però els garrepes no saben guanyar diners. Per què són garrepes? Perquè pensen, jo si em desprenc d'això, com faré per guanyar-ne més? No poden, no poden, estan així tota l'estona atemoritzats, perquè no tenen la més remota idea de com es guanyen els diners, perquè són ganduls! Sí, sí, perquè són gent que sempre calcula, no? I a més sempre calculen, que això a mi em molesta molt, calculen el que tu guanyes. Ells, per exemple, fan, a mi això em passa a un amic garrepa jo tinc, que ell té la sensació que com que jo estic aquí el divendres i els que sortim a la tele guanyem molts diners. No, maca, no. Això són els presentadors dels anys 90 i els anys 80. Però en aquesta senyora a mi ens ha tocat. I guanyem, miri, justet, escolti, justet. Aprofito també per dir-ho, eh? Aprofito també per dir-ho. Llavors, com que ells, segons tu, segons ells, guanyen molt, doncs ja pagues tu. Perquè ells sempre estan calculant o tal. No li diguis a un garrepa que acabes de guanyar 4 xavos a la quiniela, perquè pagaràs tu. O que acabes d'heretar d'una tia la pobra que no sé quantos, no sé què, perquè pagaràs tu. O la paga extra. Escolta, aquest desembre, doncs mira, ja em convides tu a la calla, perquè quan has cobrat la paga extra, ho saben perfectament tot de la teva economia. És al·lucinant. I també tenen un seguit com hi ha d'excuses, no? Per no haver de pagar... Ells s'agafen a qualsevol cosa. Llavors, per exemple, a qualsevol narració és bona per no pagar. Ah, no, pagues tu perquè ets un home. Si són una dona garrepes, elles són masclistes i diuen, no, com tu eres un home, pagues tu perquè els homes pagueu. O, per cosa d'aquestes, o si ets el seu pare, els pares, si tu ets pare d'un garrepa, pagaràs fins al dia del judici final, perquè és que tu ets el meu pare, m'has de pagar tu. És una cosa que és al·lucinant. I sempre es queixen. Es queixen. Són persones que estan... Perquè la queixa, que a més és la queixa com a advertència, ells el que fan és queixar-se, perquè així creen una atmosfera en la que se senten molt còmodes i respiren molt bé, que és la de la queixa. Es queixen constantment. Si tu una persona se't queixa... A més a més, ell ha acordat que som amics. Llavors, què passa? Tu arribes a un restaurant, o fa fred o fa calor, o està molt amunt o està molt avall, o la taula està mal col·locada i no sé què, o està molt salat o està picant, o està capatiu no sé quantos, i aquest camarer que no ens parla en català, i aquella que no sé què, i Déu meu, aquesta llum m'està fotent, i sempre es queixen, i es queixen, i es queixen. Tu què penses? Ai, tu tens misericòrdia, al final dius, bueno, aquest que és el meu amic ho està passant fatal, i no saps com t'ho fas, que acabes pagant tu. Bueno, no et preocupis, ja et convido, doncs no què sé, ja et convido jo, ja et convido jo. Perquè es queixen, i a través de la queixa, pretenen que tu els compensis. Un cop els has compensat i tu pagues el que sigui, quan tu li pagues a un garrepa mai et dona les gràcies. Mai. Perquè són desagraïts. Però és que a més són desagraïts i al·lucinen. Perquè els garrepes el que fan és que devaluen el preu de les coses. Per ells, mai allò que val les coses, el que valen les coses, és exagerat sempre. I per tant, també al·lucinen que tu els estiguis pagant allò. I a més et miren com si fossis amb cara d'imbècil. Tu li pagues a un garrepa una cosa i li dius, hòstia, moltes gràcies i tal. Fa així com dient, aquest gilipolla m'està pagant a més d'això, que és caríssim i tal. I li està pagant tu amb ell. Però ell troba que allò no val el preu que tu estàs pagant. Ell, per descomptat, no el paga, però tu sí. I també els sembla malament que pagui. Perquè devaluen els preus, perquè ells posen el seu preu miserable a les coses. Tot té un preu que és per sobre del que ells han marcat, que és miserable. O sigui, són de sentiments, tot és de sentiments. Perquè tenen el nivell d'exigència altíssim. Ells són exquisits. Fixeu-vos-hi, que els garrepes són llepafils, exquisits, no els agrada mai res, troben que mai no està prou tot bé. Súper, súper. Clar, si tu tens el llindar molt alt de l'exquisitès, si exquisitès ben, mai res està bé. I perquè, si no està mai res bé, doncs per què has de pagar? I això fiança la seva idea. Jo no pago perquè això no està mai prou bé. Però tu els faries notar, amb un garrepa, tu li faries notar que ja n'hi ha prou? Que tu ja havies fet el gest un parell de vegades o tres i que, per tant, ara ja li tocaria. Ara estem al final? On estic? No, jo t'estic preguntant. Ara jo, mira, perdó, ara he fet una drecera.
una drecera. Ara, jo, a un garrepa, hi ha tres... Com a consultor. Com a consultor que et faig, jo, a un garrepa... És que el garrepa, abans que li facis notar, poden passar anys, diguéssim, que t'adonis que tu estàs amb un garrepa. Anys poden passar. I llavors, és veritat que tu li acabes fent notar o l'assassines, eh? Home, és una solució, escolti, hi ha un moment... Hem arribat ja a un grau de... al grau de la violència. Bé, has descrit també una sèrie de coses que poden passar-te si convius, perquè aquest tema... Ara, quan el Marc Giró està explicant què és un garrepa, la gent que conviu amb un garrepa, i ara estic mirant el públic, no sé si algú del públic ha tingut una experiència... Tothom té un garrepa, un col·lega garrepa. Tothom, mira com diuen que sí... Saben perfectament de què estem parlant. A tu em passen coses al·lucinants. Per exemple, jo explicaré ara coses... Les més freqüents, Marc. Jo a mi m'ha passat coses, que això és una experiència pròpia, meves o de gent que li ha passat de veritat. Per exemple, un amic meu que ve a Madrid i de sobte estic jo portant-lo amb cotxe, aquesta serà una altra cosa, la locomoció i la garraperia, i a mi em pregunta, tens frenadol? Estem a Madrid, senyors, i aquest senyor venia de Barcelona. Tens frenadol? Jo dic, no. No tinc frenadol, però ara anem un momentet a una farmàcia de guàrdia. Comprem un. I comprem... No! Com hem d'anar a comprar un frenadol? Ja en tinc a casa. Jo vaig fer... A casa? Però a casa què? De Barcelona? Sí, sí, a casa de Barcelona tinc una capsa sencera de frenadol. Dic, però tu l'enfermata tot la tens. A Madrid o a Barcelona? Diu, és igual, aquí em trobo fatal, però jo el frenadol. I no em donaria a comprar un frenadol. Ara, tenir una capsa jo a Barcelona. Això és real com us estic explicant. A Barcelona. Perquè diu, jo no em poso mai malalt i tindré dos capses caducades... I allà, per fer-ho, m'he de gastar els diners. Amb la qual cosa jo vaig deduir també que en el cas que haguéssim desembutxat i s'hagués comprat un frenadol, se l'hagués endut de casa meva, en el cas que cap a Barcelona hagués tingut... Tu diràs. Després, un taxi. És més difícil que un camell passi pel forat d'una agulla que un garrepa t'agafi un taxi, agafi per moto propi un taxi. Perquè per ells això és una despesa innecessària total. Els taxistes per ell es podrien morir tots immediatament perquè no, i no, i no. O sigui, es tallarien un braç abans d'agafar un taxi. Així mateix t'ho dic. I llavors et passen coses al·lucinants. Per exemple, jo tinc una amiga que jo un dia volíem agafar un taxi, volia agafar jo perquè ella estava nerviosa, nerviosa, que jo no em va agafar un taxi, a veure si tal, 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 i dic taxi. I el taxi estava parat, imagini-se, al semàfor. Sí. I jo anava a entrar al taxi. Diu, no, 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 espera't. Espera't a què? A què? A que es posi verd, perquè ella no concebeix posar-se dintre un taxi parat, i que anés corrent el d'allò. Diu, filla meva, jo vaig al·lucinar papinos. No hi havia motius de seguretat, no? No, i a veure si serà una cosa, no sé, un tipus de religió. Pujar en marxa un taxi, que on marxi... O sigui, jo no sé si hi havia... No sé, una cosa increïble. Després, la cosa de la propina. O sigui, si ells, propina per descomptat, no serà ni la... No sap ni fonèticament com dir-ho, propina, perquè deixar la propina és una cosa que ve i entra en barrena i tenen un col·lapse mental integral. Però si tu deixes propina, et foten una bronca. Per què deixes propina? Bé, perquè em dóna la gana, no? A veure qui deixa... És una cosa entre jo i el senyor Cambrer. Tu no hi ha l'eix, que ja sabem que ets un garrepa, però jo tal. Ah, et foten una bronca. Propina, en absolut. Després de viatges. Si tu viatges amb un garrepa, ells sempre no tenen gana. No, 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 mira, jo no tinc gana. Llavors dius, bueno, jo no tinc gana, ja tu volies anar al restaurant, ja no hi vas, entres a un McDonald's. Et menges un Big Mac. Ells no tenen gana, però ja que estàs tu amb la màquina del Big Mac, però una Fanta la millor sí. Ja la prems tu, la Fanta ja te l'han colada. Ah, i després tu t'estàs allà menjant el Big Mac, que volies anar a un restaurantet mono. Amb unes patatetes al costat. I llavors diuen, ah, doncs mira. Unes patatetes. Una patateta potser sí. I se't fota la patata, la patatona, la patatussa, tot, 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 queda sense patates, perquè aquell senyor que no tenia gana se t'ha fotut totes les patates allà mateix, perquè a més posen cara de gos. Saps allò que fan els gossos de sol? També de la patata. Després, no entres, si vas de viatge amb ells, crasso error, no entren mai ni a museus, ni a teatres, ni a res. No, aquesta, no, el MoMA de Nova York, perquè veuen el preu, no m'interessa. Després, les que són gratis d'exposicions sí que entren, però justament el MoMA de Nova York, o el Museu del Prado de Madrid, o el MAC de Barcelona, no hi entren. Per això tots els garrepes són catetos, perquè no entren a un teatre, no obren a un llibre, no van al cinema, no van a un museu, perquè no han invertit en cultura general. Escolti, la gent, acabem sent llestos perquè anem als museus, comprem... Bueno, després, allò que dic, si són 5, són 5, ni més ni menys. I si han de pagar pats que s'hi veuen obligats, serà al límit, al límit, al límit. No beuen alcohol. Jo tinc una amiga, i això és verídic, que quan nosaltres érem petits, anàvem de Tío Vivo, i tots anàvem pets com mones, i ella s'hi havia fotut una Coca-Cola tota la nit. Havíem fet la ruta al bacalau i ella anava amb l'ampolla de Coca-Cola a vidre. I encara li quedava un culet.
Jo al·lucinava. I després no fan postres mai, tampoc, perquè el postre també encareix. Exactament. Bé, per tant... Bueno, perdona, no, vaig explicar molt ràpid, és que vaig molt fora de temps, però això és que és fonamental. No! De vegades... Que no! No? Que no! És que ella de vegades em mira així amb els ulls, com doncs, no. I penso, ja m'està dient alguna cosa. No! Ja m'està dient alguna cosa que jo no interpreto. Miri, senyora, això no té solució. M'he convertit en un poni, m'he convertit en un poni. Llavors, mira, una altra cosa. En el cas és que tu diguessis, els convides a dinar o a sopar a casa teva, que ja et dic que això seria un error de base, sí. A la millor t'arriben amb una ampolla o una capsa de bombons, que tu al·lucinaràs, dius, però què li ha passat? Si l'ampolla està plena i la capsa de bombons plena, és del lote de Navidad, això, per descomptat. Però llavors pot passar que l'enceteu i pel que sigui, no te l'acabis de veure el vi. A casa meva això no passaria mai a la vida, que entri una ampolla de vi plena i surti mig buida. Això mai... Però, com tu no t'acabis aquella ampolla de vi, el garrepa és verídic que ens ha passat a casa meva. Ui, mira, com que ha quedat un culet, m'enduc l'ampolla de vi que ha sobrat. O els bombons. Tu en menges dos i el que so... La caja roja de Nestlé. Me l'emporto. Ui, mira, n'han sobrat. A la millor en sobren tres, perquè no es pensin. Me l'endú. I se l'emporten tu. I se l'emporten a la teva cara. O també m'ha passat que hi ha gent que arriba a garrepes d'aquests. Mira, esto lo voy a decir en castellano porque aquest és una de Madrid. Que ella arriba a Madrid, por si no estás viendo, y como no estás viendo porque es en Madrid, te lo bajas a la TV3 a la carta, guapa, que estoy hasta el moñísimo de ti. Ella agafa y arriba a casa seva y dice, os he traído embutidos de... He estado todo el fin de semana en la finca de una amiga mía en Extremadura, que bueno, te lo puedes figurar lo que nos ha pasado. Jiji, jaja, jiji, jaja, Extremadura, una finca, y me sirven a ustedes, de cacería y tal, tal, tal. Os he traído embutidos. Malporta, tallat y mossegat. Oh! M'ha arribat a portar coses... Diu, filla meva, però escolta, això està manusejat. Que no serveix? No, l'he tirat a la basura, guapa. El que van servir, el que va sobrar, el va... Elles fan així els garrepes i tu t'ho portes tot per fer el gran dispendi. I després t'ho recorden, i després t'ho recorden. Regals. Són capaços de dir-te... Ai, mira, t'he portat un regal que li volia fer el meu nòvio, però al final no m'he fet perquè... I te'l faig a tu. A veure, que m'està fent un regal que era pel teu nòvio, t'has tingut una pica baralla... Ha canviat de direcció. I a més t'ho diu a la teva cara, t'ho diu a la teva cara. Jo, una amiga meva, una vegada em va... Mira, tinc aquí un desodorant d'aquells minerals, que és una cosa al·lucinant, perquè a mi els desodorants m'agraden d'aquells de la capa d'ozono. A mi els que es carreguen la capa d'ozono. Una pedra, que es veu que te l'has de refregar, el sobaco, que és una cosa mineral, amb un paper de cel·lofana i una llaçada, que era pel nòvio de les gilipolles aquestes, van tenir una pica baralla, però ara te lo regalo. I ve a mi i m'ho regala allò, mira, t'he regalat això, que no et vaig regalar res per desembre, pel Nadal, perquè també és veritat que els garrepes, si et fan un regal, no te'l faran mai quan toca. En el cas que te'l facin, serà sempre un sobrant d'un nòvio que... Aneu a la merda, home, aneu a la merda. Te'l faran, és a dir, quan tenen ells, és toc. Quan tenen ells, toc. Quan tenen estoc, sí senyora, quan tenen estoc. Bé, a veure, per tant, de cara a l'espectador que s'ha posat en contacte amb la meva amiga, quina solució li proposes? Bé, la primera solució és l'assassinat i punto. O sigui, ja s'ha acabat. Perquè jo crec que això, qualsevol jutjat, tu mates a un garrep per l'assassinat i et diu que has hecho usted muy bien, yo te digo, bueno. Llavors, la primera cosa és dir-ho, perquè és que no és bo tenir relacions amb un garrep, perquè són gent mesquina, són gent que t'usurparan el que és teu, et robaran la teva boca, perquè això és robar, robar. I llavors és veritat que les relacions han de ser equilibrades, han de ser equilibrades. És com quan tu jugues al tennis amb una persona... Bueno, jo no jugo al tennis, llavors seria idiota que em posés a jugar al tennis, perquè no ho sé. Però vull dir, te jugues al tennis amb una persona que en sap molt poc o que en sap molt. T'acabes avorrint. O sigui, han de ser equilibrades. Home, es pot fer de més i de menys. O és com si jo ara em posés a muntar amb un poni i anés arrossegant els peus, perquè amb un poni jo arrossego els peus. Seria d'idiota que jo anés muntat a cavall amb un poni perquè jo arrossegaria els peus. Escolti, no s'arrosseguin, que no han de buscar... Amb els peus arrossegats. Això seria una cosa espantosa. Per tant, fora. I li has de dir... Tu em preguntes abans, què faig amb el garrepa? Mira, ets molt garrepa, l'estic hasta el monyo, m'ha robat, que el Guatemala de Dia és una cosa espantosa, no et vull veure més a la vida. A més, potser li fas un favor. Amb ells és igual, perquè te la quedes i mirant el mot i faran posar altra cosa mariposa. Una altra cosa és, si dius, bueno, soc una persona més misericorda, vull seguir sent amic d'aquesta persona que ho ha decidit ella, soc amic, podeu quedar amb ell, però en unes condicions molt concretes. Per exemple, un descampat, perquè si tu quedes amb un garrepa amb un descampat, no hi ha res per gastar, comprens? Llavors, el garrep a la millor, com que no haurà agafat un taxi, haurà anat venint de casa seva a peu, que això també és una cosa que fan els garrepes, no agafen mai un taxi perquè sempre els sembla que estan a prop de les Rambles i etc. Doncs arribarà, tu li preguntes què tal, Vidal, què tal estàs, garrepa? Bé, bueno, bé, s'ha mort el meu pare, bueno, ho sento moltíssim, el teu company del sentiment. Agafa-li i te'n vas! Te'n vas! I el cotxe el tens aparcat que no el vegi, que si no se't colarà el cotxe o et demanarà pasta pel taxi. I ella s'apanyarà, però a un descampat que no hi hagi res. I l'última solució que jo els dono a vostès és que és la més difícil perquè en el fons t'obliga a fer una cosa
tu que ets una persona cortès, una persona elegant, una persona despresa, una persona amistosa, una persona que t'agrada gastar diners en els teus amics, etcètera, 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 t'obliga a fer una cosa que va contra natura, contra la teva natura, que és tractar el garrepa com el garrepa et tracta tu. I fer i anar al cèntim. Si són 9,35, calculadora i 9,35. Si són 6,25, 23, 23, i porto dos. I tot així, tot així, tota l'estona parlant de diners. És una cosa que és una merda integral, no es pot tenir una relació així, però funciona. I després, a més, heu de fer pagar el garrepa per coses que es pensaven que li sortirien gratis. Perquè l'altra vegada el garrepa quan et diu, escolta, vindré a casa teva, que a més no et diu mai quin dia vindrà, quan s'hi quedarà, si s'hi anirà o anirà, quan, saps quan arriba però no quan, quan marxi, perquè sempre és una cosa en viu, perquè sempre et dona la sensació que estan a casa teva i, tu, i ells són ells els que t'estan fent un favor, bueno, doncs l'has de seure, ah, mira, que content que estiguis aquí, la seus al garrepa de Marres a una taula i treus les factures de l'aigua, el llum i el gas. Oh! I tu li dius, quants dies et quedes? Bueno, quants dies et quedes? Tres. Molt bé, tres. Pues mira, anem a calcular, fas tres, de llum d'aigua tres, en porto dos, por 4, 24, me su este retrato, un, dos, tres, 150 euros el costaran aquests dies en llum, gas i aigua, filla meva, perquè és així. Ja veuràs com no torna. No ens volem ja contagiar, no ens volem contagiar els garrepes. No, gràcies, no, Marc Giró, bon cap de setmana. I marxem ja cap, a, cap al centre del plató, on m'esperen el Pep Bla i el mestre Pardo. Que bé, i aquest piano de cua. I volem parlar de tot el que passa aquest cap de setmana. Abans parlàvem de la Copa del Rei, del concert del Blues a Madrid, de totes aquestes coincidències allà, però aquí tenim Queen. Tenim Queen al Palau Sant Jordi, amb, en aquest cas, Adam Lambert, i volem saber, volem saber-ho tot, qui és aquesta persona que, entre cometes, substitueix a Freddie Mercury, perquè Freddie Mercury és insubstituïble, no? Exacte. Però qui és Lambert? A veure, Adam Lambert va ser un cantant que va ser finalista en un concurs que es diu American Idol, que per entendre's és com l'Operación Triunfo al Bestia América. No? És com si Sau tornés amb el David Bisbal, per entendre'ns, d'acord? Sí. Vull dir, doncs seria una cosa així. Aleshores, aquest noi el que té és que li agrada molt maquillar-se, li agrada molt el glamour. Estem veient, és molt jove, sí. Diria que és molt jove, no sé quina... És, jo no sé l'edat que té, però sí, és molt jovenet, és el 80... Bueno, sí, és jovenet. En tot cas, aquest nano el que té és que American Idol, en aquest concurs, el van tornar a convidar un altre any a veure si volia cantar amb els Queen. Sí. Allò per número d'aquests de la tele, no? I va funcionar tan bé, i van tenir tanta química que van decidir que continuarien, que continuarien junts. A més, aquest noi té, així com de Freddie Mercury, el fet aquest amb l'ambigüitat sexual, hem de pensar que és el primer solista que ha aconseguit ser top a les llistes de vendes havent manifestat que és obertament homosexual. Perquè a l'època del Freddie Mercury ho havien de callar. Si el Freddie Mercury hagués dit en el seu moment que era homosexual o que era gay, possiblement a molts països l'haguessin tatxat, en societats com l'americana no l'haguessin deixat pujar al top de vendes com ara. És a dir, que això és el que té. Ara, la veu és com a bastant diferent. Jo us deixo un vídeo d'una cançó típica de Queen, que és We Will Rock You, i jutgeu vosaltres mateixos, els que coneixen a Queen, si s'assembla, si no, si us agrada o no. Va, som-hi. Fent enveges mútues, estàvem. Sí, jo havia anat a l'últim concert de Queen a Barcelona i... 2005. Estava, sí, senyor, 2005, fa ja uns quants anys. Deies que tu havies anat a l'últim concert de Queen, no en aquest cas amb Adam Lambert, sinó amb Paul Rodgers. Exacte, sí, sí, el que justament va ser aquest, el 2005, va ser amb Paul Rodgers. La veritat és que, bueno, sí, però no. Sí, però no. Sí, però no. Per mi, Queen sense Freddie Mercury no és Queen. Uh-huh. És una altra cosa, és un succedani. Sí, però llavors què ha de fer el Brian May, el Brian May, que és el guitarrista, compositor carrera de tantes cançons, que ha de fer callar per sempre més i no tocar mai no, més? No, que faci la seva carrera pròpia, que continuï creant cançons, que a més és un gran compositor, no sé per què es queda amb el passat. Però de cara, per exemple, els que fan versions ja no són els mateixos autors o intèrprets d'aquelles peces. Clar, però fan versions. Exacte, versions, sí, però ells estan venent Queen. Sí, en aquest cas ells venen una marca. Exacte. En el moment en què han trobat una figura, que sense ser, hem dit d'entrada, és impossible, no?
substituir, ser, posar-se a la pell de Queen, en aquest cas de Freddie Mercury. Freddie Mercury era molt especial, era molt difícil de substituir. Pots substituir un baixista, un guitarrista, és com a més fàcil, però el que té tota la imatge, que té la veu i més sent com Freddie Mercury, és molt complicat. Però, per tant, detecto entre vosaltres dos una, diguem que, discrepància en aquest aspecte. Tu, Pep, series més partidari que si es troba aquesta figura, en aquest cas, a l'Adam Lambert, o al Paul Rogers en el seu moment, doncs que sí, que es pugi a l'escenari com a Queen, perquè els mateixos els altres components consideren que els està donant vida i està diguem que, mantenint l'estela del grup. A mi em sembla perfecte. Ara el públic ha de decidir si li agrada o no li agrada. Si no li agrada aquest cantant i va menys gent, doncs que s'aguantin els Queen, i si els agrada, sí, però que ho facin, i tant. Tenim ganes de Queen. Ho hem provat amb el Paul Rogers, ho vam provar amb George Michael, també, durant una temporada, i no va funcionar. La característica de Queen, músiques que molt treballades, molt estudiades. Sí. Escoltem, per exemple, el We Are The Champions, no? una de les cançons més populars. Sí, Queen el que té, a banda de ser, bueno, de tenir un so especial, és aquesta gran riquesa harmònica. O sigui, ells utilitzen molts més acords que, per exemple, la música pop, a vegades una cançó amb tres acords funciona. No? En canvi, ells doncs, són, des del punt de vista clàssic, més barrocs. Més barrocs. No? Escoltem We Are The Champions, som-hi. La gallina. A veure, aquesta cançó va saltar definitivament, tot i que ja tenia molta personalitat de cançó, a la Copa del Món de Futbol de l'any 94, i a partir d'aleshores, en tots els grans esdeveniments esportius, sobretot futbolístics, doncs apareix. A Freddie Mercury li havia agradat sempre molt l'esport. Havia fet boxa. No sé si sabies que havia estat campió de ping-pong. Sí. O sigui, i li agradava molt a l'esport. I hi havia una cosa que sempre li fascinava, que era la gent en els camps de futbol, en sec, es posen a cantar i aconsegueixen aquell moment de posar-te la pell de gallina i tots junts, i ell diu, jo vull això en un concert dels meus, vull aconseguir-ho. De totes maneres, aquesta cançó té un secret per arribar a aquest punt èpic, perquè justament el que dèiem abans de la riquesa harmònica, no? O sigui, ja que estic al piano... Ja que estàs al piano, a més a més, tan ben atratzat amb aquesta samarreta de Queen, que m'encanta, escoltem-ho. Aquesta cançó, justament, té una preparació harmònica. Primer comencem amb una tonalitat menor, després fa ja un primer pas ja més cap a l'èpica, que és aquest. Comença a fer una pujada, una successió d'acords. Per arribar a l'himne, no? Però el que fa justament que això sigui especial és el que hauríem fet, el que no vam fer o no hauríem fet altres grups. Altres grups s'haurien quedat aquí. El que fa Queen és això. I puja un to més. Etcètera. Sí? Ell, el que té justament aquesta èpica és aquesta tonalitat més aguda, més cap amunt. Interessant que té aquesta cançó, és que no acaba. Ah, no? És a dir, acaba en punta. És com si... Què vol dir acabar en punta? És com si féssim això. Ah.
Aquest, ah, sí? Aquest t'has quedat amb ganes? Sí. Pues el que fa Queen és deixar-te amb ganes, també. És a dir, després de... Sí, sí, que té molta gràcia. Que gran, un fort aplaudiment pel mestre Pardo. Té molta gràcia. Escolta, i ara que això ha estat ja un increixendo, no podem oblidar no només la figura, ell, Freddie Mercury, la personalitat que va donar al grup, sinó també la seva relació amb l'òpera. Uh-huh. Perquè, a més, aquí en tenim uns referents claríssims amb el Barcelona cantat. Exacte. Amb Montserrat Caballé, no? Exacte, a més, tenen un disc dedicat a l'òpera, que es diu A Night at the Opera. A Night at the Opera, sí. On hi havia la famosa Bohemian Rhapsody, que segurament passarà a la història, o ha passat a la història, com la cançó que s'ha fet més famosa i que més ha enganxat a tothom sense tenir tornada. No hi ha el que diu el típic estribillo, no? I saps per què no té tornada? Saps per què no té tornada? Justament perquè és una rapsòdia. Una rapsòdia... És una peça que es va començar a compondre a l'època del romanticisme, al segle XIX, i la característica de la rapsòdia és que va enllaçant temes sense tenir molta relació entre uns i els altres, no? Per exemple, molt coneguda són les rapsòdies húngares de Liszt, no? Per exemple, hi ha una rapsòdia húngara de Liszt que us sonarà molt, que fa així. Després hi ha un altre tema que fa això. Que tampoc té res a veure, però després encara té un tema que és conegudíssim, que és el famós... Aquesta, la meva filla, se la sap. Exacte. Aquesta. Perquè és la del Tom i Jerry. La dels dibuixos del Tom i Jerry, és aquesta. Sí, senyor. Sí, senyor. És aquesta. Llavors, és per això, les rapsòdies es caracteritzen per no tenir una tornada. Llavors, Queen el que fa, o sigui, Freddie Mercury el que fa, a l'escriure aquesta cançó, que a més és una cançó que no és la típica cançó que dura 3 minuts, sinó que dura, jo què sé, 8 minuts o 9 minuts amb un disc, no és normal, va enllaçant temes. El primer, al principi, són un tema coral, després del famós... la part d'òpera. I després encara una altra part rockera, etcètera. Però això és una rapsòdia. Escolta, i com sap ell, Freddie Mercury, quin lloc ocuparà la seva veu en el moment en què s'agermani amb la veu de Montserrat Caballé? Com es casen aquestes dues veus? A veure, d'entrada, o sigui, el Freddie Mercury sempre havia sigut un fan de l'òpera i, a més, fan concretament de la Montserrat Caballé. I l'any 87, quan va venir a l'estat espanyol, el van entrevistar en un programa de televisió i se li va córrer, doncs, dir, quan li van preguntar quins cantants espanyols t'agraden, la gent pensava que diria rock and roll o algo així, no? Montserrat. O flamenc, i va dir la Montserrat Caballé. Es veu que l'oficina de Montserrat Caballé, o les persones que representaven a la Montserrat Caballé en aquell moment, ho van sentir i van decidir posar-se en contacte amb el Freddie Mercury i li van dir, escolta, que t'agradaria cantar amb la Montserrat Caballé? Bueno, es va tornar boig. Va composar una cançó, va portar la cinta, va viatjar a Barcelona expressament a veure la Caballé, i la Caballé li va dir encantat de la vida. I a partir d'aleshores van fer no només aquella cançó, sinó una amistat, i van gravar tot un disc. Aquella cançó, en el seu moment, havia de ser la cançó que havien de cantar tots dos a les Olimpiades de Barcelona, però l'any 91 el Freddie Mercury va morir per culpa del SIDA i no van poder cantar-la, i va haver de cantar-la al Carreras, amb la Montserrat Caballé. Però a Barcelona la van poder cantar tots dos l'any 88 en un concert que es deia La Nit, que tenim les imatges. Recordem. The bells are ringing out.
es notava tant que ho sentien, que hi havia aquesta mútua admiració, mútua atracció, excitació, cadascun per haver-se trobat en un escenari com és la ciutat de Barcelona, amb aquest homenatge que, sens dubte, és una de les cançons, per no dir la cançó, que més internacional, no? Que a nivell de posar la ciutat al món. I tant, perquè a més, vull dir, la figura de Freddie Mercury és un de les grans estrelles del rock, de les poques que et diria d'entre els dits de la mà, diguéssim, no? Que realment són coneguts als 5 continents. És a dir, ha sigut conegut a Europa, a Amèrica, però també a Àsia, a Àfrica, a Austràlia, o sigui, per tot arreu, i trobes discos de Queen a tots els països on vas i tot arreu trobes fans. Ara tindria 70 anys, el Freddie Mercury. Déu-n'hi-do. Perquè va néixer el 45. Anys? 70 anys. Era verge. Això ho sabem, entre altres raons, perquè a mi li agradava molt l'art, va estudiar art, el Freddie Mercury. Ara has dit era verge i vols dir que era verge sexualment, verge al signe del zodíac, verge... D'horòscop, vull dir, a veure, de l'altre, vull dir, em sembla que tenia una carrera com totes les estrelles del rock, vull dir que no. Vols que parlem de sexe? No ho sé, vols, però jo, Freddie Mercury, la seva vida sexual la desconec. D'acord, no és un home que va donar mai masses explicacions i, de fet, no es va saber la seva tendència sexual fins que va tenir el SIDA i... Era verge del signe del zodíac, per tant, era un home, diguem, perfeccionista, crític, amb un esperit crític. I vigilava no només la música, sinó també tot el que anava voltant, els videoclips, tots els mirava de la baix, i el logotip de Queen, que també el tenim, si ho poguéssim veure, seria fantàstic, perquè és molt curiós. Ell era de la... Ah, mira, el logotip de Queen. Aquí tenim el logotip. D'acord, fixeu-vos bé. Hi ha dos lleons. Els dos lleons corresponen al signe de Leo, del Roger Taylor, un dels components de Queen, i l'altre, el John Deacon, que també era Leo, del component de Queen. Aleshores, hi ha també un cranc, que era el Brian May, que era el guitarrista, era el cranc, i llavors hi ha dues nimfes que representen el signe de verge. Això ho va parir el mateix Freddie Mercury. Aquest logotip de Queen, que després s'ha fet famós a la història, el va fer ell mateix. O sigui que hi creia molt, en aquestes coses. Sí, ell, a veure, ell era de Zanzíbar i de pares iranians, que eren de la religió zoroàstrica, que era una religió que, a més, ell, a part de la religió, creia en tot el tema de l'astrologia moltíssim i el tema de les constel·lacions. Era una cosa que sempre anava lligat amb ell. I vaja, el van portar a estudiar a l'Índia, que és on va estudiar música, Bombay, i després va estudiar art al Regne Unit. Un artista total, en majúscules. I quin rang de veu tenia Freddie Mercury? Amb això que estàvem parlant ara de l'òpera, no? Sí, s'atreveix amb Montserrat Caballé. És que jo crec que s'atreveix amb Montserrat Caballé perquè també sap que Montserrat Caballé, tots li diem que és una diva, no? La definició de la paraula diva, en realitat, ve d'una persona que té un registre de veu fora de l'habitual. És a dir, les sopranos, per exemple, que tenen una veu més aguda, una diva és encara més aguda o encara més greu. Llavors, en realitat, Freddie Mercury era una diva. Era una diva perquè ell tenia com a home, tenia una veu que podia arribar amb un registre molt greu, que seria aquesta nota del piano, que jo personalment no hi arribo. Ostres, Helena, m'acabes d'espantar, eh? És que jo tinc una veu molt greu. Sí, sí, en un cor t'hi posaríem els tenors, eh? Sí, bé, pot ser, pot ser. D'aquí, i després, hi ha cançons que també utilitzava la tècnica del falset, però arribava fins... aquí. A veure... no puc. No pots. No pots. No puc. És molt difícil, eh? Ai, m'encanta això que estàs explicant. Fixa't. Sí, és quasi la totalitat del piano. No sé si hi ha algun grafisme, on podem veure les notes, però realment d'aquí a aquí hi ha poquíssimes persones que puguin fer aquest ventall, i ell podia fer aquest ventall. Exacte. Bé, escolta una cosa, fem una pausa per la publicitat, és molt interessant això que ens estàs explicant, i si et sembla, després fem entrar l'Espartac, que està per aquí darrere. Investigarem la seva tessitura. I ens expliques exactament això de les tessitures de les veus. Fins ara. Toca alguna cosa, de Freddie Mercury, per anar a públic. No, no, no.
que ara volem saber quina tessitura de veu tenim. A veure, va, dóna-li el to. Sí, mestre Pardo, l'Espartac. Vinga, l'Espartac. Sí. Però vull que facis la, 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 la. Sí? La, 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 la. Molt bé. La, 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 la. Bravo. La, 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 la. Déu-n'hi-do. La, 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 la. Escolta, em truca el Brian May. Sisplau, però escolta, però vas ja te'n vas a l'escenari a fer de Queen. Arribes ben avall, però arribes amunt també? A veure. La, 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 tenim, els tenim, i l'Helena. Per què ha fet trampa? No, perquè en comptes de fer... La, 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 la... La, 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 la... Ja tirat avall. I tu, Helena, què? A veure? Ja, però no cal que cantis com si fossis una nena. No, escolta. No, és que no sé... No sé. A veure, un moment. A veure, un moment. La, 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 la... Bravo. La, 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 la... Bona contral, ets una bona contral. I ell? Perdona, jo què era? Tu ets un tenor abaritonat. Abaritonat. No entenc per què riuen. No. Per què? Abaritonat. He dit abaritonat. Abaritonat. Tens un to baix, una mica abaritonat. Què vol dir? Abaritonat, abaritonat. Vull dir que... Que té una tendència a l'alça, no? A pujar. Bueno, sí, ja t'ho explicaré. Jo començo a emprenyar, perquè fins i tot el mestre riu, però això és bo, no? Va, escolta. És bo dolent, mestre. És bo dolent, això. Està bé, està bé. Hem volgut retre homenatge a Freddie Mercury, coincidint amb el concert d'aquest cap de setmana de Queen a Barcelona. Pep Blai, moltíssimes gràcies. Però, per acabar, escolta, entonem, mestre, moltes gràcies també per acompanyar-nos. Tornem al We Are the Champions. Pep, algun tema a comentar d'aquesta cançó? És que volia dir-vos una cosa, un missatge, deixeu-me dir des de la tomba de Freddie Mercury, un missatge que és que molta gent no sap que We Are the Champions no té res a veure en guanyar amb els altres. La gent se pensa We Are the Champions perquè guanyem amb un enemic o guanyem a l'altre. No, la lletra el que diu és que tu seràs el campió si ets capaç d'aprendre a estimar-te a tu mateix i saps treure el millor de tu mateix. I és un missatge preciós. Bravo. Sentim. Bravo, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies, mestre. Gràcies, sí. Pep. Ara sí, aplaudiment a tots dos. Que vagi bé. I nosaltres, mira, doncs què fem? Seiem aquí al piano? Sí, sí. Saps jugar al piano, tu? Jo no. Clar, és que la meva anterior parella molt, molt sabia poquet. Tocar-lo. Jo només allò, allò que feia. Oh, toca-la, toca-la. Va, acabem. Som-hi. A veure, va. Bé, a veure. En aquesta setmana, sí. Relació entre futbol i religió, el programa, eh? Ai, sí. Ai, sí. Mira, i no s'ho esperava la Victòria Molins, sí, la monja que va ser nosaltres a la taula d'actualitat, i ens va fer confessions relacionades amb el que ella fa a dins de la seva comunitat quan hi ha partit del Barça. Ella és molt, molt, molt del Barça. Què fa? Escoltem-la. A veure, Victòria Molins, perquè sabem pel programa El Convidat que Victòria Molins i la seva comunitat posaven una verge a la porteria... Poseu una verge a la porteria contrària on ha de marcar el Barça. Aquells dies d'aquella famosa crisi, aquella davallada que hi va haver després del Madrid, allò, aquesta verge que es va perdre... O què li va passar a la verge? La vam castigar, sí. No, però un dia... No, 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 ni una. No sé, no tirava, ni de cop i volta ja li vaig dir a la Mare de Déu. En treure la criatura, eh? I en aquell moment el Messi va fer una. Una d'aquelles seves i va... Com ho viviu allà, la comunitat? Suposo que els teòlegs se'n mataran, eh?, perquè dic aquestes coses, però s'ha de riure. Jo estic segura que la Mare de Déu també riurà, no? El Champions està parlant Pere Mas. La final de Champions... A veure, què passa? Adiós per... Sí, sí, t'ha de posar una cosa, Victòria. Al final de la Champions, què passa a la comunitat? On poseu la verge? Quan? La final de la Champions, aquesta final Atlètic de Madrid-Real Madrid... A l'Atlètic. Ja, a la porteria, perquè... Perquè guanyi aquí, perquè m'he perdut. Ahir el... El que no guanyi el Madrid. Ah, d'acord, a veure. No fes de la comunitat, tu. Esperem que posin la verge en lloc que toca. Exactament. Per cert, deixa'm recordar que aquest dimecres tindrem una taula també de luxe amb tres expresidents del Parlament de Catalunya, Núria de Gispert, Joan Rigol i Ernest Benach.
Jo tinc públic que m'acompanya de Lleida i aquesta setmana l'hem passat a Lleida perquè aquest cap de setmana arriba ja l'aplec del Cargol. I clar, nosaltres entre setmana el que fem és un resum del que serà el cap de setmana i una de les activitats és la cursa de cargols. Jo dic, calla, cursa, això és esports. I quantes trampes que es van fer en aquella cursa. Sí, sí, ara hi anirem. Us en recordeu, no? Que vingui a fer la narració de la cursa la Marta Guerrera, no? Una cursa lenta, també no ens enganyem. Però com tu dius, i sí, trampes. Trampes moltes i per part d'aquí. A veure, mirem. I déu-n'hi-do el que corren aquests cargols per ser que era... Mira, el Biel, el més petit, 5 anys, és el cargol que de moment està més avançat, eh? Hi ha nervi. I mira, aquí sí, tenim a dos nerviosíssims. Hi ha com misteri aquí animant. Què feu en el cargol perquè corri tant? A mi m'han dit que l'han mogut. És veritat que l'han mogut els del carril 1? Sí. No pot ser. A veure, és veritat o no? Gira't cap aquí, que et vegin la cara. A veure si estàs dient la veritat o no. Heu mogut el cargol? Sí, perquè li estem donant ganes. Home, però una cosa és donar-li ganes i l'altra és fer trampa. Ja va, tireu farem, el cargol una mica cap enrere. Ja fan trampes, Espartac. Es dona per bo, eh? Es dona per bo, eh, Marta? Doncs que continuïn amb aquest retrocés, és evident. Clar, a ells aquest... que els hi expliques. No, clar, però em sap greu perquè no. Ells van quedar, allò que diuen, retratats totalment. Però vam saber que quan no estaven fent... La gravació d'aquest moment, tots intentaven accelerar el cargol de la manera que fos. I fins i tot els pares a darrere també animaven perquè cada nano l'avancés més que l'altre. A mi em va agradar molt el tema garrotina, Lleida. I a mi també, perquè vam tenir contacte amb la comunitat gitana, perquè hi ha darrere del garrotín una voluntat de recuperació, sobretot del garrotín vell de Lleida. Vam tenir precisament la gent que l'ha recuperat, que és el grup la Violeta, però també vam tenir els garrotinaires més rumberos, que són en Boira i en Machinet. El garrotín sonava així. Ay, garrotín, de la vera, vera, vera de San Juan. Ay, garrotín, ay, garrotín, de la vera, vera, vera de San Juan. El garrotín, que fins i tot porta la gent de Lleida que d'avui que ens acompanya, doncs, a seguir el ritme. I també una cosa important que hem descobert aquesta setmana és una afició molt gran que hi ha a Lleida al voltant del Club Banyetes, que ve a ser com una mena de Club Super 3 a les terres de Ponent, i és un club, el Club Banyetes, que té 10 anys de història. Fan un munt d'activitats. Tenen molts seguidors. La iniciativa és municipal. Sí, sí, hi ha concretament 12.000 nens que en són socis. Van tenir els seus protagonistes brutals, aquests nanos, com ballaven i com s'hi posaven. Molt, molt, molt entregats, eh? Aquest mateix dia, és que, clar, et quedes fixat amb el primer nano, sobretot aquest rosset de... Que anava... Amb el pantaló. Fascinat, eh? Sí, sí, sí. I aquests són els personatges del Club Banyetes. Justament aquest dia també vam descobrir que hi ha gent emprenedora que se les pensa totes per inventar-se coses. Seria Lleida és terra de boira, evidentment. I dius, calla, crearé un souvenir en què sigui un potet, que és aquest que tinc ara mateix doncs, jo a les mans, i a dins hi posaré boira amb la imatge de la Seu Vella, no? I això s'ha convertit, doncs, vaja, s'ha fet força popular, i el venen, el comercialitzen, i tenen com una recepta màgica al voltant d'aquest souvenir. I aquí el que veiem és en David Esterri, l'opardal roquer, que té tot un himne també a les Terres de Lleida. Tothom el coneix, que és Soc de l'Oest. Aquesta setmana vam tenir un personatge amb un antifaç que el coneix moltíssima gent perquè és un autèntic líder també de les xarxes socials, que és el senyor Posto. Sí, perquè és molt trencador, molt rebel, sí. No deixa indiferent ningú. Exacte, però rebel sense oblidar una part solidària molt important que té, col·laborant per totes les causes, recaptant molts diners també, i això que en diu rebel doncs és la voluntat, ell expressa, fa públic, moltes vegades el sentiment que té la gent de Lleida, no? Que són els oblidats, que no se'n recorda moltes vegades la gent de que ells també existeixen, no? Bé, amb un punt d'humor ens va dir això. Sí. Estic una mica preocupat. Per què? Perquè
dic, ostres, entre el derrumbament del campanar de Rosselló, sí, el cartell de la Festa Major, i ara que veniu, a Lleida ja se'ns han acabat els minuts de la TV3. Ja no sortirem més. Fins al 2017 tot, ja no tornem a sortir. Tot depèn de vosaltres, eh? Tot depèn de vosaltres. Jo m'esforçaré per a veure si fem alguna coseta i ens fiqueu una altra vegada. Veus el far de l'oest? Quan arribes a veure, quan tornes de... Pues, si has estat de viatge o el que sigui, el veus allí a lo lluny i ja dius, ja estic a casa. He arribat a casa. T'agafa una esgarrifança de dir... Que bo. Home, però és que és el millor monument de la història de la humanitat. I tant, no i tant. Senyor Posto, interessant el personatge. Doncs abans que tu parlessis amb el senyor Posto, aquí estàvem fent números, fèiem números, sí, en relació amb el com es pot guanyar més o menys a borsa. Teníem el Xavier Salai Martín, aquell dia parlàvem de Warren Buffett, que és, diguem, l'inversor mundial per excel·lència, s'ha fet multimilionari, i dius, quina ha estat la clau que ell hagi encertat amb les seves inversions? Quan ell compra, per exemple, accions d'Apple, la gent li va al darrere, llavors les accions d'Apple sembla que pugen. I el Xavier Salai Martín, amb el tema de la borsa, sempre diu el mateix. És pur atzar, és tan atzar com si llancéssim a una diana. I això és el que vam fer. Miraré una mica. Estàvem aquí amb el Tian i de cop, entre les accions que van sortir, doncs Repsol, jo vaig, crec que la meva... Iberdrola, i ara estava parlant amb la Ingrid, que m'estava comentant que les accions d'Iberdrola s'han mantingut estables i han pujat una... I haguessis sortit guanyant, doncs. Una miqueta, però bé. Sí, veus, com deia Xavier Salai Martín, tot depèn de l'atzar. De parlar de la Vidal, també, que és un tema destacat aquesta setmana. Home, Erika Vidal va ser aquí ahir amb nosaltres, ens va venir a presentar alguns dels seus projectes de la Fundació, va venir acompanyat de dues noies, l'André i la Mireia, totes dues han patit càncer, i arran d'això també s'han trobat amb la necessitat de poder ajudar les persones que, com elles, estan passant per aquest tràngol, i han creat un projecte molt interessant que es diu Mi Compañero de Viaje, i a partir d'aquí han fet una cançó en el moment en què s'han unit amb l'Erika Vidal i amb la seva fundació. Una cançó que es diu Ama la vida i que crec que en podem escoltar ara un petit fragment. Amanece un nuevo día con la oportunidad de llenar esa maleta con los sueños y las metas que contigo viajarán. Cada intento, cada acierto, todo te acompañará. Lo importante es dar el dulce y brindar una sonrisa cada oportunidad. Que tu equipaje te recordará que hay que ser valiente. Un somriure per cada oportunitat, doncs em sembla que és la millor manera d'acabar amb la vida, eh? Bé, només recordar que la setmana que ve serem a Sitges, davant de la Fregata. I amb aquest temps que farà, que s'ha dit abans la Gemma, que deia... Envieu-vos fotografies també, sobretot, tv3.cat/divendres, si voleu guanyar un gran cap de setmana. I res, que marxem, tu. Marxem i deixa'm agrair a aquest públic de Lleida. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies per aquesta setmana tan intensa que hem viscut amb tots vosaltres. A menjar moscarbols, eh? Molt bon cap de setmana per tots. Bon cap de setmana. Adéu-siau. Gràcies. Pesa avançar.